el chicken game, no? Dos conductors que van amb el seu cotxe a tota velocitat i a veure qui és el primer que surt del camí de l'altre. Per mi hi ha una qüestió política essencial i jo tinc molta por del rearmament alemany. Cal tenir en compte que nosaltres vam ser segrestats a més de 60 milles de la costa de Gaza, per tant aigües internacionals, sense cap tipus de jurisdicció per cap estat, però molt menys per Israel. El missatge que està enviant Iran és molt clar. Això no tornarà a la normalitat fins que jo no vulgui. Hi havia un alt comandant belga que deia que a Europa encara li quedaven bastants anys per endavant per tenir la capacitat militar per fer front a Rússia. I el nostre camp de batalla i d'experimentació és Ucraïna. Va sortir una notícia l'altre dia que parlava d'Alemanya d'unes retallades enormes que vaig pensar, doncs això ni Artur Mas en el seu millor moment, No, mira que feia tales recortes. Utilizan a nuestra flotilla para alimentar su paranoia interna. Dicen, son terroristas, ellos saben que no lo somos, pero para justificar su retórica ultra radical y poder seguir alimentando el miedo social que tienen instaurado desde el sionismo. No ens facis canviar de tema abans d'indignar-nos per això, que realment es carrega les estructures de la Unió Europea. Això m'agradaria veure-ho fins i tot legalment, perquè jo crec que no té cap mena d'encaix als tractats. Ens estaria obrint una crisi constitucional a la Unió Europea enorme. Aquests del nord, que han fet fora els russos de bastants llocs, sabeu qui els està entrenant? Aquí hi ha un element que passa molt sovint a conflictes armats i és que acabis negociant coses que són producte de la situació que vas crear i que no tenen res a veure amb les coses que inicialment volies aconseguir. Molt bon dia, aventurers i aventureres, benvinguts a un nou programa de la Zona Grisa, el primer podcast en català sobre política internacional que fa la volta al món en 60 minuts, tot i que avui crec que serà una mica més. Vam fer el darrer programa fa tot just 3 setmanes i tornem amb tant de contingut que és que ens és realment difícil encaixar-ho tot en una hora, amb tantes notícies rellevants que fins i tot deixarem fora de l'anàlisi el darrer intent d'atemptat contra Donald Trump. Quin món, oi? Qui s'hauria imaginat fa uns anys, o fins i tot fa uns mesos, que un fet tan rellevant pel món com és un intent d'assassinat del president de la primera potència mundial passés a ser un esdeveniment més que queda soterrat per l'allau informatiu diari que ens impossibilita massa sovint entendre en quin moment històric estem. Però per això és aquí la Zona Grisa, per intentar donar-vos les claus per entendre un món cada vegada més complex i més frenètic. Avui us explicarem les darreres notícies de la Global Summit Flotilla i com la reacció d'Israel aprofundeix encara més, si és possible, la seva deriva antidemocràtica. Us parlarem de la rebel·lió a Mali, que és un conflicte amb fortes implicacions internacionals, també per a Europa, ja ho veureu. Actualitzarem la situació a l'Iran, que està lluny de resoldre's. També parlarem sobre com el món està invertint a marxes forçades en armament i en defensa i com aquesta inversió és a costa dels vostres drets i dels vostres serveis socials. I finalment us parlarem de per què, tot i que tot això que està passant al món té implicacions brutals per al vostre dia a dia, vosaltres, quan arribeu a casa i feu scrolling al mòbil, només veieu consells sobre dietes riques en proteïna, rutines skincare o consells sobre inversió. Us parlem dels algoritmes i de la seva intencionalitat política. Amb tot això, comencem. Vale, un moment. Abans de seguir, em presento. Soc la Laura, l'editora genteta del podcast. La que veu que no ens segueixes. Ni a YouTube, ni a Spotify, ni a Instagram, ni a TikTok, ni a Telegram. Sé que t'agrada el que fem. Ho noto. Així que ja saps. Subscriu-te per no perdre't el nostre contingut. Ajuda'ns a arribar a més gent i fes feliços aquests 3. I comencem parlant de l'abordatge que va dur a terme Israel contra nombroses embarcacions de la Global Summit Flotilla. Les forces navals israelianes van interferir i bloquejar els sistemes electrònics dels vaixells en aigües internacionals, una cosa extremadament perillosa i completament il·legal, segons el dret internacional marítim. Tot això va passar en una zona de responsabilitat de salvament marítim grega. Grècia no va moure ni un dit, tot i les crides d'auxili. I un cop a terra ferma grega, es va retenir la tripulació sense un càrrec en contra. La complicitat de Grècia, i per tant també de la Unió Europea, amb l'acció il·legal de pirateria israeliana va ser total. Però no tots els tripulants van arribar a Grècia. Israel en va segrestar 2, en Tiago i en Saif, 2 portaveus molt actius de la flotilla a qui es van emportar fins a un centre de detenció israelià i on tot apunta que se'ls aplicarà un càstig modèlic. De fet, ja se'ls està aplicant, començant per les tortures que estan patint i que han estat acreditades per cossos diplomàtics que han tingut accés a parlar amb ells. Una cosa més,
Tot això passa en un país que acaba de recuperar la pena de mort per als palestins acusats per terrorisme. Pena de mort amb soga. En Saif és un català d'origen palestí. No cal afegir massa cosa més. La mobilització és necessària i és urgent. I per analitzar-ho, portem avui a la zona grisa en Jordi Coronas i en Néstor Prieto, tripulants de la flotilla que va sortir cap a Gaza el setembre passat, que van ser detinguts també per Israel i que segur que ens podran fer una anàlisi de primera mà de tot plegat. Doncs bé, tenim amb nosaltres aquí a la zona grisa a Jordi Coronas, qui va ser capità d'un dels vaixells que va anar cap a Gaza el setembre passat, i creiem que era molt bona idea parlar amb tu, no? per analitzar una mica quina és l'actual situació de la Global Summit Flotilla, que ara mateix hi ha una missió que ha estat interceptada a prop de Grècia, en què hi ha 2 persones ara mateix també a Israel detingudes, en Tiago i en Saif. Volíem analitzar tot això, però en primer lloc, moltes gràcies, Jordi, per ser un cop més aquí a la zona grisa i per confiar en nosaltres. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Has estat molt liat aquests dies, Jordi, perquè ens comentaves, vam intentar fer l'entrevista ahir, però no va poder ser, perquè has estat a Madrid, a l'Audiència Nacional, en una querella que has presentat contra diverses persones del govern d'Israel i de l'exèrcit. Explica'ns una mica en què consisteix aquesta querella i per què has estat a Madrid, no? I som, si no estic equivocat, fins a 11 integrants de la flotilla que va anar cap a Gaza al setembre i que va ser interceptada l'1 d'octubre de l'any passat. Bàsicament és una denúncia que han posat contra alguns ministres del govern d'Israel i també comandaments militars que van ser responsables directes de la interceptació i del que va passar els dies següents. I és una denúncia que hem posat de crims de lesa humanitat i també de delictes contra la legalitat internacional. Cal tenir en compte que nosaltres vam ser segrestats amb aigües internacionals a més de 60 milles de la costa de Gaza, per tant, aigües internacionals, sense cap tipus de jurisdicció per cap estat, però molt menys per Israel. I bé, tot el que va passar després va ser una detenció que va durar 4 dies sense haver comès cap delicte i amb uns tractes sistemàticament denigrants, que és com treballen i funcionen els funcionaris també del govern d'Israel. Des d'un punt de vista personal, parlàvem ara abans de càmera, que deu sentir deu tenir un punt agredolç recordar allò, perquè evidentment una missió d'aquestes té un punt d'esperança, d'il·lusió, perquè si no, no la comences, però a la vegada, clar, una detenció d'aquest tipus, amb el tracte degradant, com bé comentes, no? Que no cal entrar en detalls, però tots ens podem imaginar en què pot consistir. També deu ser dur, no?, des d'un punt de vista personal. En el moment de declarar, evidentment, revius coses que ja tens ubicades, que ja has passat per tot un procés, han passat mesos, jo vaig fer unes quantes sessions amb una psicòloga especialitzada en conflictes i en cooperació internacional i, que ajuda a entendre coses que van passar i per què van passar, però clar, tornar-les a explicar és tornar-les a reviure una mica i per tant sí, remou. Però ja fa dies que estem remoguts els integrants de la flotilla del setembre perquè des del moment en què hi ha hagut la interceptació de la flotilla actual hi ha 2 persones que mantenen en un estat de segrest perquè no hi ha proves sobre cap de les qüestions que els estan acusant, remou coses. Torna a portar aquelles imatges que hem vist tots, no?, dels militars pujant als vaixells i això, sí, torna a connectar amb un moment que va ser dur. El que passa és que jo ho vaig dir en el seu moment i ho puc mantenir ara que ha passat el temps. Jo al llarg d'aquells 35 dies he vist el millor i el pitjor de les persones. I quan dic el millor de les persones, és que estem parlant de persones de nacionalitats diferents, de cultures diferents, que parlaven idiomes diferents, però que a l'hora de la veritat eren capaços de posar-se d'acord per fer allò que els governs no estan fent, que és desafiar l'estat d'Israel, posar els seus cossos sense pensar en les conseqüències i seguir fins al final, fins on ens van deixar, perquè si no ens haguessin interceptat hauríem arribat a les costes de Gaza. I per l'altre costat he vist el pitjor,
he vist mirades d'odi, he vist un sistema que deshumanitza les persones, i ho he vist i ho he viscut en primera persona, sent blanc, sent europeu. Doncs bé, anava a dir, imagina què fan els palestins. No cal que ens ho imaginem perquè ja ho sabem i ho estem veient, no?, en directe, però realment hi ha molt d'odi amb les persones amb les quals jo vaig contactar, que eren militars i funcionaris d'Israel i algun jutge, amb la qual doncs, també em vaig tenir l'ocasió de poder... Abans de passar diguem, al moment actual, per tancar la carpeta aquesta de l'Audiència Nacional, quin recorregut pot tenir, no?, aquesta querella que has posat tu, però que també han posat altres companys de la flotilla, com pot ser Ada Colau o altres, no? Sí, bé, jo vaig comparèixer amb la fiscal de l'Audiència Nacional que porta els temes de drets humans i justícia internacional, si no estic equivocat, que és la Dolores Delgado, que va ser ministra amb el seu dia de justícia, és una persona de recorregut judicial i polític important. Vull dir, perquè crec que també és important, que va ser una entrevista fàcil, amb una actitud molt empàtica, per tant de la fiscal com de les dues persones de l'equip que l'acompanyaven, que vaig poder explicar-ho tot en luxe de detalls durant ben bé 3/4 d'hora, que quan tenien un dubte doncs també intervenien amb alguna pregunta de concreció i, per tant, crec que em vaig poder explicar molt bé i em vaig sentir escoltat, i que pel que em va dir, doncs, això és unes diligències preprocessals, és a dir, no s'ha obert un procés com a tal encara, sinó que s'ha doncs, obert diligències de declaració de les persones denunciants i que ara falta veure si des de l'Audiència Nacional, doncs, des de la Fiscalia, es considera que la justícia espanyola pot intervenir en aquest cas o no. Per tant, no està descartat que s'obri un procés per la via de la justícia espanyola, però tampoc és segur. En tot cas, el que sí que ens ha garantit és que les declaracions, en cas de que no s'obri la via judicial a l'estat espanyol, aquestes declaracions seran traslladades, que des de la Fiscalia es col·labora també amb el Tribunal Penal Internacional, que sí que té ja algunes causes obertes ara mateix contra diversos membres del govern d'Israel. Per tant, en el cas de que la via espanyola no prosperi, les denúncies i les declaracions seran útils pels processos que s'han obert al Tribunal Penal Internacional. Doncs ara sí, passem una mica a analitzar l'actual situació, no? Perquè veiem, doncs, en el vostre cas, que vau ser interceptats en aigües internacionals, a unes 60 milles ja de les costes de Palestina, però el que ha passat aquesta vegada és bastant diferent. Vull dir, aquesta intercepció ha sigut al costat de Grècia, és a dir, a 1.000 quilòmetres de 500 milles, 1.000 quilòmetres de les costes d'Israel, de Palestina, i també hem vist algunes imatges d'agressions físiques bastant contundents. No sé si al veure-les creus que s'ha anat potser un pas més enllà respecte, no, al vostre cas. Vull dir que estem davant d'un cas inclús més greu que el vostre, que ja ho va ser, no? I que va ser una detenció il·legal amb totes les lletres. Sí. El que hem vist i el que hem sabut i el que han explicat els testimonis doncs confirma que aquesta vegada l'abordatge ha sigut molt més violent. D'entrada s'ha anat molt més enllà, perquè, com bé deies, això ha passat a ben bé 600 milles de la costa de Gaza, 10 vegades més lluny que la nostra interceptació, i costa de creure també que s'hagi pogut fer sense la col·laboració de Grècia o de la Unió Europea. Costa de creure perquè jo una de les coses que vaig comprovar amb aquella travessia que vam fer travessant tota la Mediterrània és que la Mediterrània està absolutament videovigilada a través de drons i avions d'aquesta empresa de Frontex, que és qui té encarregat el control de fronteres. La Mediterrània és una frontera. I crec que puc dir amb gairebé total seguretat que no hi ha una sola milla nàutica al mar Mediterrani, a la Mediterrània, que no estigui videovigilada i que algú està veient què passa. Ja sigui el que ha fet el govern d'Israel, l'exèrcit d'Israel, o ja sigui doncs, una pastera que està intentant arribar a Europa i que probablement doncs, hi hagi persones en risc de perdre la vida. I això, per un costat, m'indigna bastant, perquè vol dir que estem subcontractant amb diners públics doncs, a una empresa que s'encarrega d'evitar que les persones arribin sanes i estàlvies a Europa. I això ja de per si és preocupant i dolorós. Però Israel ha arribat
estaven molt a prop, no estaven en aigües territorials de Grècia encara, eren aigües internacionals, però sí que era la zona SAR, de Search and Rescue, en la qual Grècia té encomanades les tasques de cerca i rescat de persones. Això és molt important, perquè hi ha vaixells que van emetre un Mayday i que van demanar auxili i socors, i les autoritats que haurien d'haver anat a socórrer són les autoritats de Grècia i no van anar. Per tant, aquí hi ha un incompliment d'entrada d'un estat membre de la Unió Europea del dret marítim internacional. A més, aquest abordatge va ser molt més violent. Va haver, tots hem vist, les imatges de persones doncs, amb ferides importants fruit de cops i de maltractes físics rebuts. Van tornar a aplicar, com van fer nosaltres, doncs, amb el seu sistema de, de, de diguem-ne, de fer plir la moral de les persones que tenen en captiveri, doncs, ser informació. Ells van estar 40 hores al mar, però quan van desembarcar a Grècia pensaven que estaven desembarcant a Israel. Això ens han explicat testimonis que van estar allà. No tenien coneixement de què estava passant. I a més, doncs, aquestes dues persones que mantenen encara captives i retingudes, acusant-les de qüestions sobre les quals no hi ha ni una sola prova ara mateix de que siguin reals i que, en tot cas, han estat segrestades en aigües internacionals, no ha estat una detenció convencional a l'ús. El que passa és que, com que, no sé, per exemple, als Estats Units es pot permetre el luxe d'entrar en un país que és Veneçuela i segrestar el seu president, doncs a partir d'aquí tot val ja la justícia internacional i ara mateix ni el multilateralisme ni el dret internacional s'estan fent respectar. I això jo crec que és dramàtic per qualsevol situació que es produeixi arreu del món. En aquest cas, doncs, evidentment, afecta a persones, a activistes que estan intentant obrir una vegada més un corredor humanitari, que hi ha resolucions de Nacions Unides que obliguen a que sigui obert, però que el govern d'Israel manté el bloqueig i impedeix que sigui obert. I, en fi, el que no estan fent els governs ho estan fent els activistes. En qualsevol cas, sí. Ja se sabia que aquesta missió anava en un moment més delicat políticament, que hi havia riscos importants que estic segur que s'han calibrat, però potser el que no s'havia tingut en compte és que Israel arribaria tan lluny aquesta vegada i que ho faria amb aquesta violència. Jo crec que és molt important això que has comentat, no? De que, clar, és aigües internacionals, però això no vol dir que no sigui responsabilitat de ningú. Vull dir, aquesta zona en concret, cal remarcar-ho, era una zona on si hi ha una crida o un Mayday per part d'algun vaixell, qui havia d'anar-hi era Grècia i les crides hi van ser i ningú hi va anar, no? A més, algunes de les denúncies també era que quan aquests activistes van arribar a terra ferma se'ls va retenir sense cap tipus de càrrec, cosa que també és una vulneració dels seus drets. Per tant, sí que veiem una complicitat bastant evident per part de Grècia i també de la Unió Europea pel silenci que hi ha hagut posterior. I això és altament preocupant. I també ens obre una mica el que pot passar a partir d'ara, no? Si és que hi ha futures missions d'aquest tipus, perquè la relació entre Grècia i Israel és cada cop més estreta, sobretot perquè comencen a tenir un enemic comú, que és Turquia, i la relació entre ells dos, allà al mar Mediterrani, doncs poden crear aquest mur invisible en el mar, no? Per evitar doncs, futures missions d'aquest tipus. Ens preocupa molt, no?, la situació d'en Tiago i en Saif, que són dues de les cares potser més conegudes. En Saif a nivell potser més català i de l'estat espanyol, el Tiago a nivell internacional, però són dues cares de les més conegudes i són precisament les dues cares que s'han volgut emportar a Israel. Jo crec que es podria parlar d'un segrest, d'una pirateria amb totes les lletres, no? Perquè agafes dues persones i te les emportes a una jurisdicció que no té cap tipus de competència per jutjar aquestes dues persones. Saps una mica quina és l'actual situació d'ells dos? Has pogut parlar amb familiars, amb els advocats que porten el cas? Quina és l'actual situació? I a part de les comunicats oficials que fan des de la Global Smooth Flotilla o des del grup d'Adala Advocats, que és un grup d'advocats que hi ha a Israel, que són palestins en la majoria dels casos i que defensen doncs,
tot el que està relacionat amb la causa de Palestina. Doncs més enllà d'això estic en contacte amb un grup de suport que hi ha aquí, amb persones de sindicats, un grup polític, activistes aquí a Barcelona, i la preocupant notícia, la més preocupant de totes ja és a partir d'ahir, doncs en què tant en Saif com en Tiago eleven el nivell de la vaga de fam i ara doncs han deixat de beure líquids. Per tant, això escurça els terminis perquè hi hagi doncs, un problema físic important en qualsevol d'ells dos o en tots dos. No? Per tant, ara hi ha pressa perquè, a més, tal com vaig poder expressar a través del meu relat a la Fiscalia ahir, doncs les garanties processals a Israel no existeixen. No existeixen. No hi ha garanties processals. La justícia no és independent. A mi un jutge en persona em va dir, sense jutjar-me ni acusar-me de res, que em volien fora d'Israel el més aviat possible i que no volien que tornés. Això t'ho diu un jutge. A mi em volien forçar a signar declaracions d'autoinculpació que em vaig negar a signar i els propis funcionaris les van signar davant meu perquè jo no vaig voler signar-les, és a dir, falsificant la meva firma. I per tant, després d'haver vist això, que són 2 detalls només, doncs et pots fer una idea de quines són les garanties processals que hi ha a l'estat d'Israel, on allà la justícia és qualsevol que és el meu enemic, el considero terrorista. Qualsevol, no que sigui el meu enemic, qualsevol que qüestioni la meva posició el converteixo en terrorista, el deshumanitzo i a partir d'aquí el converteixo en culpable sense cap tipus de garantia processal. En el cas d'en Saif Abukeshek, ciutadà català, amb passaport espanyol i passaport suec de doble nacionalitat, doncs és palestí d'origen. Ell va néixer a Nablus i és palestí. I amb ell se li pot aplicar la nova llei aprovada pel govern d'Israel d'executar, per tant, la pena de mort per persones que són d'origen, que són palestins. Clar, això avui en dia és impensable en un país que és considerat una democràcia, que pugui aplicar la pena de mort selectiva, que tingui un codi penal selectiu per una raça, una ètnia, una nacionalitat. Això és, vaja, jo crec sincerament que en una democràcia crec que no s'ha vist mai. I ho estem veient i no passa res. I els organismes internacionals, Nacions Unides, Unió Europea, no estan fent res per aturar aquesta barbaritat. Per tant, en Said i en Tiago s'hi troben en captiveri, reclusos, amb aquest tipus de garanties processals i amb aquest marc legal que tenen a Israel. És molt preocupant i jo crec que hem de patir seriosament per la seva vida, ja no només perquè estan en vaga de fam i de set, sinó perquè, a més, les garanties allà són zero. O sigui, perquè quedi clar, en el cas del Saif concretament, sí que un escenari que valoren el seu equip d'advocats és aquest, és a dir, que se li pugui aplicar aquesta nova llei aprovada a Israel que contempla la pena de mort pels palestins acusats o condemnats per terrorisme. I ara mateix l'acusació que posen damunt seu és de que a través d'aquesta associació de palestins que estan fora de Palestina, la PSPA, em sembla que és, doncs ells diuen que és membre d'una associació que té vincles amb Hamas i, per tant, té vincles amb el terrorisme. Una associació que no se li coneixen delictes de sang i que, per tant, doncs, és una acusació molt des del punt de vista de la visió del relat d'Israel sobre aquestes qüestions, del relat del govern sionista. Ells tenen el seu relat i no se surten d'aquí. Qualsevol que no encaixi amb el seu relat és automàticament considerat un enemic, és deshumanitzat i convertit en terrorista. La realitat quina és? La realitat és que tant en Saif com en Tiago són els líders reconeixibles de la Global Summit Flotilla i la Global Summit Flotilla està posant en evidència i trencant aquest relat d'Israel. Està mostrant les vergonyes de l'estat d'Israel, està tornant a posar doncs, el genocidi al tauler polític internacional, en els mitjans de comunicació internacionals, i aquest és el veritable problema. Que aquestes accions, la Global Summit Flotilla, el que està fent és perjudicar el prestigi i la reputació de l'estat d'Israel. I davant d'això doncs, han decidit seguir actuant com són ells, no reconeixent el problema, no corregint allò que s'està fent malament, no admetent les responsabilitats
i a més, culpabilitzant i titllant de terroristes aquells que desafien el seu relat, que és un relat absolutament inventat, que és fals i que l'utilitzen per justificar la matança de persones innocents. Mhm. Crec que per denunciar aquesta situació hi ha una manifestació, una concentració el 9 de maig Sí. davant de l'edifici de la Comissió Europea, no? Passeig de Gràcia. Sí, està convocada el dissabte 9 de maig, 12 del migdia, a Passeig de Gràcia número 90. Va. Mm. A l'estat espanyol hem vist com el govern, sobretot personificat en la figura de Pedro Sánchez, no? Ha tingut una posició més aviat crítica, una dialèctica crítica, contundent contra Israel. Creus que és suficient? Creus que es podria fer més per part de l'estat espanyol? Bé, jo valoro molt positivament la posició que s'ha transmès a través del president del govern espanyol. És una posició clara, ferma, contundent, però declarativa. I ara ja no estem en l'escenari de les declaracions, estem en un escenari en què cal anar molt més enllà i cal pressionar perquè aquells estaments i els governs que poden fer canviar el decurs dels esdeveniments passen per accions més contundents, passen pel bloqueig, la desinversió i la sanció. I això és l'únic que pot fer mal d'alguna manera ara mateix al govern sionista de l'estat d'Israel. Que hi hagi unes conseqüències que tinguin un caire més enllà de polític, econòmic també, i que, per tant, es faci allò que s'hauria de fer amb un estat que està incomplint la legislació internacional com ho està fent. Això ha estat impensable en altres moments i s'han pres accions molt contundents contra el govern de Sud-àfrica quan hi havia l'apartheid, per exemple. I, per tant, no s'entén que un govern com el govern sionista d'Israel, que està matant persones innocents i, a més, està instaurant també aquest règim d'apartheid, legislem amb penes separades i diferenciades si ets palestí de si no ets palestí, doncs, home, crec que és el moment en què no només el govern espanyol, tots els governs democràtics que creuen en la llibertat, haurien de posicionar de manera molt clara i començar a actuar, més enllà de les declaracions, que estan molt bé i segur que ajuden, però jo crec que ja no és moment de declaracions ni moment de diplomàcia. És moment de passar a les accions de boicot, desinversió i sanció contra l'estat d'Israel. A veure si és veritat i si a la Unió Europea es pot intentar trobar aquest acord per suspendre l'acord d'associació amb Israel, Unió Europea-Israel. De moment sembla que no s'arriba a aquest acord perquè països com Alemanya, per exemple, no hi són gens favorables. Però bueno, seguirem a veure quina és l'evolució. Moltes gràcies, Jordi, per haver estat aquí a la Zona una vegada més. Gràcies, Sergi. Saluda el Néstor de part meva. M'hauria molt agradat coincidir amb ell, però bé, serà en una altra ocasió, segur. Sí, segurament quan pengis parlarem amb ell i l'entrevistarem a banda. La idea era poder-ho fer junts, però bé, teniu els dos agendes molt plenes. He de dir que els dos molt plenes, més enllà de les vostres respectives feines, per també denunciar la situació que està patint el poble palestí. Ell, vull dir, no ha pogut vindre ara perquè també està amb una agenda activista, diguem-ne, en aquest sentit. Ja ens explicarà en el seu moment què és, però, doncs, moltes gràcies també des d'un punt de vista ciutadà, no? per dedicar part del vostre temps a tot això. No, i gràcies a vosaltres, perquè parlar del tema és molt important, difondre el missatge és molt important. Vull dir, la causa de Palestina és en part la causa de la humanitat també, ara mateix, i crec que el paper que juguen els mitjans de comunicació, tots, són molt importants i, per tant, gràcies a vosaltres. Molt bé, Néstor, doncs moltes gràcies per ser a la Zona Grisa. Una altra vegada de nou, molt contents de veure't. Moltíssimes gràcies, una altra vegada a ambos. Malauradament no t'has pogut veure amb el Jordi, que ha estat aquí amb nosaltres fa un moment, però ens ha donat molts records per tu. Bueno, tuvimos una convivencia muy buena y muy intensa y lo que juntó la flotilla ya es difícil que lo separemos, o sea que a ver si puede ser en persona pronto. Sí, de fet no t'has pogut connectar al mateix moment que ell perquè anaves molt liat amb la Francesca Albanese, veritat? La que és la relatora especial de Nacions Unides
pels territoris palestins. Una mica doncs, què està fent aquí a l'estat espanyol i quina és l'agenda que té. Bueno, Francesca yo creo que es quizá una de las voces que mejor ha sabido catapultar el descontento popular y encarnarlo en primera persona. Tiene un mandato que es un mandato pues casi simbólico porque no tiene asignación presupuestaria, tiene unos recursos muy reducidos. Y ella lleva denunciando desde hace años la ocupación, fundamentalmente sobre los territorios ocupados en Cisjordania, desde hace ya, no sé si son 4 años, pero con una escalada en la visibilidad muy significativa desde que el genocidio en Gaza pues, ha adquirido esta dimensión. Y yo creo que quizá lo más representativo es que una figura como ella, que tiene el aval de Naciones Unidas, que es una figura respetada como jurista, respetada como defensora de los derechos humanos, se está viendo ahora sancionada por Estados Unidos. Por hacer una denuncia de la ocupación y el genocidio, que es un consenso cada vez creciente. Yo me acuerdo el 7 de octubre, muy poca gente salimos en ese momento y yo creo que Palestina exige que precisamente dejemos los purismos y los órdenes de llegada al final, porque la urgencia es acabar con el genocidio, pero ahora que hay un consenso general sobre lo que está ocurriendo, la gente que precisamente más ha peleado por visibilizarlo está en el foco de la polémica porque ha sido sancionada por Estados Unidos, junto con jueces de la Corte Penal Internacional, fiscales. Bueno, un ejemplo más de cómo se está degradando el orden internacional a pasos agigantados. Y está en España, en el Estado español, presentando su libro y está por allí por Barcelona justo estos días. Va a estar los días 7 y 8 de mayo. Ha sigut rebuda en alt nivell aquí a l'estat espanyol? Sí, Francesca ha estado este jueves 7 de mayo recibida por el presidente del gobierno Pedro Sánchez, que le ha condecorado con una orden al mérito civil. Yo creo que al final el PSOE lee muy bien la coyuntura de política nacional e internacional y sabe cuáles son los puntos débiles del electorado y de la opinión pública española. Yo creo que al final Francesca merece todos los reconocimientos que le puedan dar todos los gobiernos europeos. Pero bueno, es curioso que en las otras dos visitas no hubo ninguna reunión ni ningún encuentro al alto nivel con la presidencia. Sí que también había tenido agenda en anteriores ocasiones con el Ministerio de Asuntos Exteriores, con partidos políticos. Pero bueno, yo creo que es un gesto de que mucha gente dice que el PSOE está capitalizando la causa y ayer me hacía otra reflexión compañeros que me decían, bueno, por lo menos ahora va a ser preso en buena medida de los compromisos a los que está adquiriendo, ¿no? Es decir, por mucho que sea una posición instrumental, desdecirse después tiene un coste, ¿no? Entonces, en parte, desde luego, es un éxito de la sociedad civil que ha empujado tanto para que al final se vean obligados a hablar de secuestro cuando hablan del caso de Saifo de Tiago, que se vean obligados a emitir comunicados tan duros que con nosotros no los emitieron, aunque con nosotros ya habíamos vuelto a subir el techo. Entonces, poco a poco vamos empujando. El PSOE, evidentemente, lo puede intentar instrumentalizar, pero bueno, pues de fondo, aunque pueda dar más o menos rabia, lo que hay, yo creo que es por ver el vaso medio lleno, ¿no? Es un ejemplo de cómo el empuje de la sociedad civil ha servido para desplazar un poco el tablero. T'anava a preguntar per com veies la posició d'Espanya i si era suficient, no? Però crec que ja ha estat resposta amb el que ens acabes de dir ara mateix. El setembre passat vau sortir amb la flotilla, no? Amb el Jordi també com a capità d'una de les embarcacions. Vosaltres vau ser interceptats, també vau ser segrestats per l'estat d'Israel, però aquesta vegada ha sigut diferent, no? Aquestes embarcacions han sigut interceptades a gairebé 1.000 quilòmetres d'Israel i per les imatges que hem pogut veure, el grau de violència ha sigut molt alt. Li preguntava al Jordi, també t'ho pregunto tu, creus que s'ha anat un pas més enllà en la violència i també en el grau de vulneració de tots els drets internacionals, no? Yo creo que Israel se adapta constantemente y son muy buenos en todo eso. Han hecho un análisis muy exhaustivo de cómo era, de lo que era la flotilla y han adoptado distintas políticas adaptadas a la coyuntura. Y creo que lo que nosotros tendríamos que hacer es precisamente lo mismo. Digo, desde el activismo, desde la militancia, desde el periodismo, desde todas las etapas. La flotilla empieza en el 2008 o en el 2007, no me acuerdo, ya me bailan las fechas. Y los 5 primeros barcos entran en Gaza. Eran barcos muy pequeños que entran con un poco de ayuda y pese a que había un bloqueo, pues por desconocimiento o porque era un tema muy menor y no lo tenían muy bien seguido,
Israel lo dejó entrar. Después empezó efectivamente a bloquear esos barcos, por un medio o por otro. En el 2010, matando gente en el Mar de Mármara, entraron y asesinaron a activistas. Pero las últimas flotillas, antes de la Global Smooth Flotilla, lo que habían hecho era coger a los activistas y les hacían una deportación en tiempo récord. En 24 horas estaban allí e incluso se grababan dándoles de comer, devolviéndoles todo el material. Es decir, han ido adaptando el relato. Al principio, igual en sus primeros años decían podemos dejarlos entrar porque no supone ninguna amenaza. Después reprimieron. Cuando han querido dar una imagen más dura, la han dado. Y cuando han querido dar una imagen más blanda, la has dado. La Global Smooth Flotilla es un paso más, porque supone un acto de desobediencia civil a gran escala, con consecuencias muy significativas. Y por tanto, ellos se ven obligados a responder con firmeza y, sobre todo, utilizan a nuestra flotilla para alimentar su paranoia interna. Es decir, dicen, son terroristas y nos encierran en un centro de internamiento por terroristas. Ellos saben que no lo somos, pero para justificar su retórica ultra radical y poder seguir alimentando el miedo social que tienen instaurado desde el sionismo. Y yo creo que ahora vieron que la última flotilla, incluso aunque tuvieron toda la performance, incluso aunque ejercieron violencia física en mayor o menor grado sobre algunos de nosotros, esta vez han querido evitarlo y desmantelarlo antes de que la ola crezca. Yo creo que la flotilla es un movimiento muy acumulativo que fue cogiendo fuerza y desarrollo con el paso del tiempo, y yo creo que aquí han querido evitarlo y frenarlo. Y al final, el caso más extremo, que es el de Thiago y el de Saif, yo creo que se sienten impunes, saben que son impunes y creo que pueden ejercer esa violencia tan explícita. Y yo creo que lo Ah, que recuperamos, lo que ganamos en la flotilla, lo hemos perdido porque yo creo que conseguimos forzar el alto el fuego, no la flotilla, sino el conjunto de la presión de la comunidad internacional, e Israel ha visto que puede prescindir formalmente de la declaración de guerra, decir que estamos en un alto el fuego, normalizar el apartheid en condiciones de paz, que es lo que está haciendo, y sin ese foco mediático y sin esa presión política tan grande, porque estamos en un aparente alto el fuego, ha conseguido que hacer estas actuaciones políticas de violencia extrema les salga más barato. Y ese es el gran drama, que pese a que nada ha cambiado sobre el terreno en Gaza, aunque ahora llevan menos bombas y la violencia adopte otras formas, ellos tienen la capacidad de poder volver a golpear con violencia dentro y fuera de sus fronteras sin que haya una reacción internacional. Solo reaccionamos porque la violencia era insoportable, y ahora que ha vuelto a bajar, parece que ellos pueden volver a responder y que cueste todavía que la comunidad internacional salga de manera definitiva a condenarlo. parlant de la comunitat internacional, costa de creure que no hi ha hagut una certa connivència o total connivència per part de Grècia i la Unió Europea, no? Perquè no arribes a 60 milles de Grècia, diguem-ne, si no és que ho sàpiga l'altra part. Totalmente. Quiero decir, además, que son. O sea, hay un punto en el que es connivencia, irresponsabilidad, porque son barcos que son, todos ellos se pueden seguir. La propia página de la flotilla habilita un espacio para el seguimiento de los barcos y que tú puedas ver por dónde van. Está ocurriendo en aguas griegas con ciudadanos europeos. Demuestra el grado de complicidad y de penetración que hay. Y muchas veces parece que estamos con un gorro de papel albal puesto en la cabeza cuando decimos que Israel, que tiene un lobby metido, que el Mossad está metido, o que hay un grado de colaboración con los servicios de inteligencia, con los programas espía enorme, y vemos que este tipo de cosas que pasan aquí solo se pueden hacer con un grado de connivencia y de penetración en las estructuras de seguridad del Estado, porque quiero decir, o sea, ese despliegue con lanchas y barcos requiere que hayan tenido permiso de las autoridades europeas para atracar, para tener todo ese dispositivo listo, que hubiesen podido apagar la geolocalización durante varios días, que hayan podido luego coordinarse con las autoridades griegas para hacer las devoluciones. Es decir, están hasta la cocina. Luego, a veces parecemos exagerados cuando hablamos de Pegasus o cuando hablamos de cómo llega a todas las esferas. Es decir, han sido capaces de meterse en aguas territoriales de un país europeo, secuestrar a la gente y devolver a los que han querido, y a los que no han querido se los han llevado a Israel. Es impresionante. Parlant del Thiago i el Saif, no? Que doncs, ara és com una de les màximes preocupacions que hi ha. Tens informació de com estan i bueno, has pogut parlar amb advocats. A què s'estan enfrontant exactament? Perquè realment la situació és bastant extrema, no? Sí, yo creo que, bueno, la información que tengo es un poco la que tienen todos, y luego pues los contactos que hay, pero con mucha discreción porque la situación es muy confusa. No se conocen con claridad los cargos de los que se le acusa a ninguno de los dos. Yo creo que lo primero, igual que lo dije cuando era yo quien estaba detenido, creo que esta oportunidad tiene que servir para que hablemos de cómo la arbitrariedad, el abuso físico que están sufriendo ellos dos, es el que sufren 10.000 presos palestinos, que ellos no tienen ese foco. Yo creo que la prioridad ahora es que salgan,
que tengamos además un ejemplo humano más de cómo están siendo reprimidos y brutalizados en la cárcel, y eso es un ejemplo de lo que sufre el pueblo palestino de manera sistemática, pero yo creo que es una demostración de lo impune que se siente Israel, y en el caso de Saif, concretamente, que además es ciudadano español, por su ascendencia palestina, yo creo que estamos ante un caso en el cual va a quedar muy retratada España y va a quedar muy retratada la Unión Europea. Si una persona con una doble nacionalidad, porque Saif tiene una nacionalidad sueca, si no me equivoco también, tiene una doble nacionalidad española-sueca, Ella és sueca. con antecedentes palestinos. Si no se reacciona y muere en una huelga de hambre, aunque Israel modificó su código penal para como animales someter a alimentación forzosa, como hacía en Reino Unido con los prisioneros del IRA. Si muere o queda gravemente dañado o se convierte en un preso político de larga duración, será un fracaso que pese sobre nuestras conciencias. Decía precisamente Francesca Albanese, que ahí ve ella el vaso medio lleno y yo lo veo un poco más medio vacío, que el genocidio nos da la oportunidad de salir mejor como sociedad. Y yo creo que es verdad que este grado de violencia podría significar que se adopta una conciencia colectiva que impide que esto vuelva a ocurrir. Que tengamos un consenso por el cual sea inaceptable que esté pasando esto a Saif y que lo que le está ocurriendo a Saif y a Tiago después seamos capaces de universalizarlo hacia lo que es realmente importante, que son los presos palestinos. Pero lo que digo, el vaso medio lleno o medio vacío. Ya van 3 días de detención, 4, y la situación no mejora. Yo soy profundamente pesimista al ver una sociedad que está atravesada por miedo y por odio como la israelí. Y no lo digo desde ningún tipo de discurso antisemita, como ellos intentan siempre secuestrar el término semítico, que además ellos no son un pueblo semita, la mayoría de ellos son de Centro Europa, que no son semitas. Semitas es la población que estuviese allí originariamente. Pero bueno, lo digo porque es terrible ver cuando yo estaba allí, y me lo puedo imaginar ahora, cómo la gente tiene metida en su cabeza ese odio en el que de verdad se creen que somos terroristas los que defendemos el derecho de existencia del pueblo palestino. Entonces, esto no lo digo por eso, como una reacción violenta, lo digo porque complejiza mucho el problema, porque esto no se va a solucionar con Netanyahu, esto no se va a solucionar si se le libera a ellos dos. Es decir, tenemos una sociedad que ha conseguido que secuestren a 2 personas en aguas internacionales, estén enfrentando cargos de quizá terrorismo, no sabemos por cuánto tiempo, pese a estar en huelga de hambre. No solo la comunidad internacional ha fracasado, sino que la propia sociedad israelí lo entiende como algo normal. Y esto también es otro termómetro de hasta qué punto es complicado cuando se habla de solución de 2 estados y demás. Estamos hablando de humo, porque estamos ante una sociedad que ha normalizado que su estado secuestra a 2 personas. Estamos ante un estado criminal y una ciudadanía que mayoritariamente lo hace. Y esto no es algo contra la ciudadanía israelí en general, pero esto, como tampoco era contra el África del apartheid, el Sudáfrica del apartheid en general, es contra el Estado, contra quien está, y cuenta con una legitimación social que existe. Y esto hay que explicarlo, porque si mañana cae Netanyahu, podemos caer en el error de pensar que va a cambiar la historia. Y no va a ser así. Va a ser mucho más complejo y esto nos obliga a tener una mirada de medio plazo. I segurament el context internacional tampoc ajuda, no?, a la resolució del conflicte a Israel i a Palestina, i tampoc la guerra amb l'Iran, etc. Agrair-te, Néstor, que ens hagis dedicat aquest temps. Demà m'has dit que surt una entrevista teva a Díaz Canel, a Público, estarem atents, i també un llibre que sortirà d'aquí poc teu. 2 setmanes. 2 setmanes. Per tant, en parlarem també quan surti i el llegirem, i tant, amb molta atenció. Moltíssimes gràcies per la vostra invitació i un plaer. A tu, com sempre. Doncs molt interessants les aportacions que ens ha fet el Jordi Coronas i en Néstor, però ens hem de moure de regió, tampoc molt. Anem fins l'Iran, que com sempre cal fer un update de la situació, perquè la situació és molt líquida, els actors no deixen de moure'ns, i avui l'Oriol ens porta una actualització de la situació en el conflicte amb l'Iran, els Estats Units, etc. Efectivament, Sergi, molt líquida, sobretot a l'Estret d'Hormuz. Doncs, com bé sabeu, la tensió a l'Estret d'Hormuz s'ha disparat novament en les últimes hores. L'Iran ha llançat atacs amb missils i drons contra 2 vaixells cisterna i també contra els Emirats Àrabs Units i Oman. Un d'aquests missils, llançats contra els Emirats Àrabs Units, ha impactat una instal·lació petrolera al port de Fujairah. Amb aquests atacs, Iran respon a l'anunci de dilluns, on Donald Trump presentava el projecte Llibertat. Una operació on els Estats Units promet desplegar més de 100 aeronaus, destructors, drons i uns 15.000 militars per escortar els vaixells atrapats a l'Estret d'Hormuz a causa del bloqueig. Tot això passa enmig d'acusacions creuades, on Iran nega que els Estats Units hagin destruït 6 llanxes militars seves, i en canvi Iran els acusa d'haver matat 5 civils que viatjaven en petites embarcacions. Tot plegat confirma una escalada de conflicte amb un trencament d'un alto al foc acordat a principis d'abril.
Realment la situació és bastant complicada. Ara ho parlàvem abans de començar el programa, jo no sé si durarà massa més temps aquest alto al foc, perquè realment estan passant moltes coses i tot apunta que es pot trencar fàcilment, no? I molt arriscat, no? Perquè Iran i Estats Units estan jugant el joc d'escalar el conflicte a nivell militar per tenir palanques de negociació, sobretot als Estats Units, no? Palanques de negociació perquè en paral·lel hi ha converses per una negociació, per un acord, que sembla que de moment no ha arribat. I és un joc molt arriscat, no? Perquè és tensar molt i molt la corda. Els Estats Units el que volen és que accepti Iran les seves condicions. És una mica això que en teoria de jocs és el chicken game, no? Dos cotxes que van a tota velocitat, no? Dos conductors que van amb el seu cotxe a tota velocitat i a veure qui és el primer que surt del camí de l'altre, no? Que és aquesta dinàmica a la que et porta a fer aquest càlcul de suma zero, que jo crec que és una mica el que està passant entre els dos actors, entre Iran i Estats Units en aquest moment, perquè clarament és molt probable, i ho han dit molts analistes, que en algun moment Trump hagués estat en condicions d'aconseguir un acord en moltes millors termes del que podria haver fins i tot somniat Obama en el seu moment, i en canvi, com que ens hem instal·lat en aquesta lògica de jo vull l'acord o vull la situació amb la que jo he somniat, el tot o res, això ens porta a una situació de la que és molt difícil sortir-ne, perquè és evident que Iran no cedirà completament a totes les demandes dels Estats Units i no passarà tampoc a la inversa. Per tant, quina és la sortida d'això? I a més, això ha afegit que el projecte Llibertat es presenta dilluns, diguem-ne, quan al cap de setmana abans Iran fa una proposta de 14 punts sobre la taula d'acord, entre els quals proposa que la qüestió del desarmament nuclear es tracti al final de tot el procés de negociació, una negociació d'uns 30 dies, un període molt marcat, i això, evidentment, per Trump va ser una línia vermella absoluta. Diu que el tema del desarmament nuclear ha d'estar en l'epicentre d'aquest acord, i després d'aquesta proposta Estats Units fa la moguda militar a l'estret d'Hormuz per garantir encara el pas de vaixells. I tot i així no se'n surt, no? Jo crec que Trump ara mateix té un punt de frustració molt important, perquè a ell li agradaria poder-ho arreglar d'una forma, diguem, diplomàtica, perquè el cost de la via militar ja ha vist que és molt alt, no? La pujada de preus, això no li va gens bé, sobretot, com hem explicat moltes vegades, a les portes d'unes midterm. I doncs diu, d'acord, per la via diplomàtica estic estancat, anem a provar per la via militar, poso els vaixells i assegurem que puguin passar els vaixells. I no pots, perquè et bombardegen. I bé, hi ha hagut un bombardeig contra un buc de Corea del Sud. Per tant, clar, el missatge que està enviant Iran és molt clar, és això no tornarà a la realitat, no tornarà a la normalitat fins que jo no vulgui. Exacte. I és més, estem veient que Iran no s'arronsa davant les amenaces, i és a més aprofita Iran l'ocasió per reclamar unes noves normes del joc, per exemple en la gestió de l'estret d'Hormuz, no? Ara mateix ja sabem que estan cobrant, per exemple, peatge a moltíssims barcos, cosa que abans no passava, i això pot acabar també a la taula de negociació amb una nova modificació de la gestió de l'estret d'Hormuz, on Iran hi tingui un rol preeminent. Aquí hi ha un element que passa molt sovint a conflictes armats, i és que acabis en una taula de negociació negociant coses que són producte de la situació que vas crear i que no tenen res a veure amb les coses que inicialment volies aconseguir. Totalment. Per tant, acabes negociant altres coses que no estaven sobre la taula abans, que les has ocasionat tu, i al mateix temps tot allò que pensaves que trauries, no. De fet, estàs dedicant temps de la taula de negociació, diguéssim, d'alguna manera a arreglar el que tu mateix vas espatllar. Sí. I una altra cosa que no ajuda gaire és que jo crec que anem a un cop al dia de declaracions de com esborrarà la civilització de la faç del planeta. Tampoc no ajuda gaire a la via diplomàtica. No, declaracions purament genocides. Recordem també que ara mateix a l'estret d'Hormuz hi ha com uns 2.000 vaixells atrapats. És molt interessant mirar la fotografia satèl·lit o la fotografia d'aquestes pàgines webs marítimes de navegament marítim, i veus la quantitat de vaixells que hi ha parats en allà, suposadament. Però això és el que deien, no? Que els Estats Units, amb la seva, diguem-ne, desembarcament militar que han fet allà a l'estret d'Hormuz, estan facilitant un pas de vaixells que ells diuen que funciona, però que
però que no ha funcionat, no? Vull dir que, clar, al final això no és que tu puguis garantir que passi un vaixell, és que en puguin passar diversos i amb seguretat, perquè així les empreses asseguradores assegurin aquests vaixells i això no està passant. La previsibilitat, perquè si deixes passar un, segueixes estant en una situació en la que no saps si el següent podrà. Per tant, no tens cap mena de previsibilitat pel que fa al flux de tot el que depèn d'aquest estret. I després, aquí també hi ha una qüestió del càlcul també que fa Iran, que jo, si m'ho pregunteu, potser fins i tot el té una mica més a favor que Estats Units, de qui dia passa any empeny, quanta més estona aguantes, més costós és per Estats Units, i no és que per tu no ho sigui, però aquest càlcul no està exactament equilibrat. Clarament, cada setmana que tu l'allargues, el preu per Estats Units és molt probablement una mica més costós que no pas pel règim iranià. Llegia que els funcionaris d'Israel havien dit a la CNN, crec que era, que Israel i Estats Units ja s'estaven preparant, no?, per reactivar els atacs, que serien més o menys breus, molt selectius, per intentar, doncs, acabar de convèncer el règim de que torni a les negociacions i amb una situació per part d'Israel i dels Estats Units de més força. Però jo crec que és tornar a caure en el mateix error. De convèncer, clar, entre cometes, de convèncer més o menys d'amenaçar, no? Exacte. D'amenaçar per intentar seure, però també sortia, no sé si era el portaveu, el ministre d'Exteriors iranià, dient que això acaba de començar. Llavors Iran també està enviant missatges de que estan preparats per tot. Que poden aguantar bastant bé el cop. Sí. I hi ha una cosa dels atacs d'Iran contra els Emirats Àrabs que tu has comentat, que crec que s'ha de destacar perquè és important, no? Que és que ha atacat el port de Fujairah. Que això, si mirem el mapa, Laura, si us plau, posa'ns un mapa dels Emirats Àrabs. Veureu que és un port que no està a la zona que dona en l'estret d'Hormuz, sinó que està ja a la zona del Golf d'Oman, i per tant, en principi els vaixells que surten d'allà no passen per l'estret d'Hormuz, i això, aquí els Emirats Àrabs han construït un oleoducte pel qual diuen, d'acord, nosaltres tenim tota la nostra infraestructura en aquesta part del país, però el que fem és passar-la amb aquest oleoducte cap a l'altre port i així podem sortir per allà sense el perill de passar l'estret d'Hormuz. I el que ha fet Iran és bombardejar-te aquest port. Per tant, el missatge és clar, de dir, és que no teniu escapatòria. Fins que això no s'arregli i no tingueu en compte les meves condicions, la normalitat no és possible. També llavors hi ha la capa més aviat de governança interna d'Iran i la interlocució que tenen amb els Estats Units i aquesta desincronia entre el que potser els Estats Units es pensen que parlen, amb qui parlen i qui realment controla, no? Està clar que amb el traspàs de govern amb el fill de Khamenei és molt diferent i la Guàrdia Revolucionària ha agafat un pes absolut del país. Fa mesos... Són els que governen. Fa mesos que el lideratge del fill de Khamenei, no?, actual ayatollah del país i líder suprem, no es veu, no és visible, sembla que hauria estat ferit bastant amb l'atac on va morir la seva dona, el seu pare. Ell va estar greument ferit i continua recuperant-se, però és que el tenen amagat, suposo que també per qüestions de seguretat, però sembla més que, segons els informes, diuen que és més la Guàrdia Revolucionària que simplement demana l'autorització al líder suprem, però que el projecte i el que és la defensa i la governança del país la porta directament la Guàrdia Revolucionària, que són uns interlocutors molt diferents. Aquí enllaçaré una mica el tema aquest d'Iran i del conflicte amb una cosa, amb una ramificació que no és del tot independent, que ens has portat tu, Xiomara, que és la sortida dels Emirats Àrabs de l'OPEP, que, bueno, tot i que potser no està lligat 100%, té a veure, i explica'ns una mica doncs, aquesta sortida dels Emirats Àrabs. Doncs mireu, jo potser ja d'entrada us faig un titular, que seria el meu titular en aquest cas, i és aquesta decisió dels Emirats Àrabs de marxar de l'OPEP, crec que marca l'inici d'un canvi molt profund pel que fa a l'estratègia de poder energètic mundial que coneixem fins ara, i fins i tot una de les estructures clau per entendre la història de la segona meitat del segle XX. Per tant, jo crec que aquí estem en una decisió que marca un cert canvi d'era. Context històric una mica per entendre també d'on venia aquesta organització, que és l'organització, com sabeu, de països exportadors de petroli, que va ser fundada l'any 60 per 5 països, Iran, Iraq, Kuwait, Aràbia Saudí i Venezuela. Ha tingut canvis
han entrat i sortit diferents països en diferents etapes, però en aquest moment, als anys 60, aquesta organització neix amb un objectiu clar, que és actuar com el que en teoria econòmica es coneix com un cartell. És a dir, una organització que, agrupada, diguéssim, al voltant de la seva capacitat d'aquests països de produir petroli, controla o pot alinear polítiques de manera que controla la quantitat de petroli que poses a la venda, de manera que controla els preus d'aquest bé. Per tant, funciona d'alguna manera com un cartell que té, evidentment, una influència enorme perquè controla un percentatge molt alt en aquell moment, als anys 60-70, del petroli que circula a als anys 60, aquest càrtel controlava un 80%, no?, de la producció de petroli del món. Sí. I això mateix ens porta als anys 70, la famosa crisi del petroli, precisament perquè amb aquesta quantitat de control de la producció doncs tenen un poder enorme per marcar els preus del mercat i el mercat i fins i tot portar-lo a una crisi. Ara tot això, diguéssim, si ho posem en el context actual, tot això ha canviat molt. Sabem que hi ha països, per exemple, com els Estats Units, que produeixen una quantitat molt important, que Brasil també ha anat creixent. Hi ha molts actors que han anat canviant aquest taulell, de manera que el pes que abans tenia l'OPEP ara és molt diferent. Es parla fins i tot de que avui aquesta xifra, que tu comentaves abans, Sergi, que havia arribat a ser del 80% del control del petroli, ara estaria al voltant d'un 36% a les últimes xifres. Per tant, que Emirats Àrabs surti d'aquí no és una cosa menor, perquè és el tercer país dintre dels que formaven actualment part d'aquesta organització. Si amb aquesta sortida aquest percentatge de mercat que controla serà encara menor, vol dir que li obre la porta, per una banda, al mateix Emirats Àrabs de produir més lliurement, perquè ja no estarà, diguéssim, lligat a les polítiques de l'OPEP en aquest sentit, i, a més, altera, evidentment, l'oferta i la demanda mundial, i arriba en un moment de tensió geopolítica enorme, en relació precisament a rutes clau com l'Estret d'Hormuz. I aquí la pregunta és fins a quin punt, amb la sortida d'Emirats Àrabs, es podria considerar que l'OPEC té aquesta capacitat de continuar controlant el preu del petroli. Jo crec que baixant del 36%, perquè baixarà amb la sortida d'aquest país, és molt difícil que puguis considerar-la l'actor que coneixíem fins ara i ni molt menys l'actor que coneixíem en aquesta segona meitat del segle XX. Per tant, jo crec que aquí estem clarament davant d'un canvi molt gros respecte al món que coneixíem del segle passat. És un nou símptoma, jo crec, d'aquest nou ordre més fragmentat, també pel que fa al petroli. Un món molt més divers, molt més fragmentat, i en el que aquesta estructura de coordinació, que a més en el seu moment va néixer també amb una intenció política, no? De països, diguéssim, es podria dir de l'anomenat en aquell moment de Guerra Freda del Tercer Món, aquesta idea de control dels seus propis recursos, etc. Per tant, hi havia aquesta idea política darrere. Això també, que s'ha anat diluint amb el temps, ha anat desapareixent i ens ha portat a aquesta situació en la que podríem dir que ens hem mogut segurament a un món de molt més lliure mercat també en aquest aspecte. No, això que diu, per repetir, repetició que diu la Xom ara, això també entra dins una lògica d'una política internacional molt més transaccional, en el qual cadascú va molt més per lliure, buscant els seus aliats de forma independent, no? I per la força. Evidentment, aquí darrere segur que hi ha interessos, Estats Units al darrere, com és un aliat als Emirats Units, de desintegrar la força d'una organització com aquest tipus, la força que podia acabar tenint. Per tant, desintegra una entitat política, l'afableix, no? I fomenta aquest esperit jo diria, de transacció en temes de gestió de relacions internacionals. En aquest sentit, això que deies sobre els Estats Units, no? Aquí Trump va arribar a dir que l'OPEP era una estafa per al món, no? Perquè, doncs, és veritat que políticament Trump, un dels objectius que tenia era precisament aquest, intentar desintegrar l'OPEP, i a més el que necessita és un preu més baix del petroli, sobretot amb l'actual situació. Per això ho lligava una mica amb la situació que hi ha actualment, no? El que necessita és baixar com sigui el preu del petroli. Una forma que pot tenir és que els Emirats, que són els seus aliats, diguem, a la regió,
surti d'allà, no tingui la cotilla, diguem, no tingui les normes més estrictes de l'OPEP i pugui produir més, ajudant així a fer baixar el preu internacional del petroli. No? I al mateix temps deixant a l'OPEP amb un rol molt reduït, perquè quan ja no controles, estàs molt lluny de controlar, no sé, ni el 40% de la producció, és evident que la teva capacitat de marcar les regles del joc canvia molt. I a més hi ha el marc de les relacions també Estats Units-Emirats, que també és molt interessant, perquè aquí hi ha moltes coses també pel mig. Ells es consideren partners estratègics a la regió. Hi ha, per exemple, inversions enormes en temes tecnològics, d'infraestructura tecnològica, d'intel·ligència artificial. Per tant, també jo crec que això d'alguna manera reafirma l'alineació d'Emirats amb Estats Units i aquesta tria de partner estratègic. I al mateix temps, dintre del context de les relacions internacionals, més en sentit genèric, jo crec que aquí hi ha un element molt interessant, perquè sempre havíem analitzat les relacions internacionals post-Segona Guerra Mundial com un món anàrquics en el sentit de que no hi ha poder central, evidentment, això està clar, però no en el sentit de desordre, no? És anàrquic perquè no hi ha un poder central, però al mateix temps hi ha un ordre. Hi ha un ordre amb unes organitzacions internacionals que coneixes, que són identificables, que saps amb qui has d'interlocutar, que a més té un sistema de Nacions Unides, un paraigües, i cada vegada, i crec que cada vegada que ens trobem a la zona grisa, veiem com una peça d'aquell ordre internacional va caient. Clar. I ho dèiem, no? Amb Nacions Unides, amb aquell Consell de Seguretat, ja sabeu que jo això encara viu al meu cap de manera indefinida, aquell Consell de Seguretat de Nacions Unides que presidia Melania Trump, que em semblava simbòlicament l'últim pas de la degradació d'aquest sistema de Nacions Unides. Ara veiem que l'OPEP, que també t'ajudava a donar sentit i ordre a aquell univers post-Segona Guerra Mundial, doncs també desapareix. Per tant, cada vegada més ens anem movent a un món que no s'assembla res, no s'assembla gens a aquell món que coneixíem. Hi ha iniciatives que volen, diguem-ne, canviar això. Per exemple, suposo que aquí al darrere d'això també hi ha tota la voluntat dels Estats Units i d'Israel d'impulsar els acords d'Abraham com un espai també de nova relació entre els països àrabs i d'Orient Mitjà, amb Israel també. Facilitar aquest tipus de col·laboració a nivell polític, però a nivell sobretot comercial. Llavors, això hi ha un realineament internacional en aquest sentit. I un exemple també d'aquest canvi de paradigma pel que fa a les organitzacions internacionals que comentava Xiomara és la voluntat, per exemple, del Board of Peace, no? D'aquesta mesa de la pau que es va inventar en Trump, important els seus amics, intentant fer com un espai el futur de un Gaza. espai independent, exacte, per repartir-se el món, no? Doncs llavors això és veure quin calat tindrà també a llarg termini, però a l'Orient Mitjà amb els acords d'Abraham això fa pinta de que va consolidant-se. Aquí deixeu-me que faci una mica d'autoreferència de la zona grisa, perquè l'altre dia vam fer un programa amb l'Àlex de Descifrando la Guerra en què precisament analitzàvem, no?, la relació que hi ha entre el Pròxim Orient i el subcontinent indi. Sigui com sigui, aquí analitzàvem molt bé, no?, com els Emirats Àrabs funcionen com aquesta peça d'aliat estratègic, com deies, per Israel, també per Estats Units, i com aquesta aliança està separant els Emirats Àrabs de la resta d'antics socis àrabs. I això es resumeix bàsicament amb un trencament cada cop més obvi d'Emirats Àrabs amb Aràbia Saudita. És a dir, la relació entre ells dos fins ara s'havia portat una mica de cara endins, però ara ja és completament obvi i ho exposen i estan enfrontats en l'escenari del Iemen, estan enfrontats en l'escenari de Sudan, i és que a més són rivals estratègics, perquè lluiten per un mateix... O sigui, els dos són productors de petroli, els dos aspiren a tenir les mateixes inversions internacionals, per tant, són rivals estratègics, i aquí els Emirats, per exemple, l'Aràbia Saudita no ha signat els acords d'Abraham i mira amb cert recel Israel, i en canvi els Emirats Àrabs el que vol és un alineament total amb aquest eix, no? Estats Units, Israel. Per tant, veiem com aquí a la regió també s'estan movent aquestes peces, com bé comentaves. I després una altra cosa que em va semblar molt interessant, no?, que era ja no des d'un punt de vista tan geopolític com el que comentàvem, no?, d'aliances internacionals i tal, sinó que també els dos models econòmics que tenen. L'Aràbia Saudita, un 45% del seu PIB depèn de la venda de petroli. Clar, això vol dir que és gairebé
la meitat del teu PIB depèn d'això. Per tant, tu tens molts incentius per mantenir un preu del petroli alt, per restringir que els teus socis de l'OPEP produeixin molt de petroli, perquè llavors provocaries una baixada del preu i per tant això et perjudica a tu. Incentius per mantenir aquesta estructura de cartell. Clar, aquí els Emirats Àrabs és molt diferent, perquè ells han anat diversificant l'economia i ells han baixat aquest percentatge fins al 25%. Per tant, l'estratègia dels Emirats és molt diferent. És intentar vendre el màxim que pugui per el que es coneix com el peak oil, perquè se sap que hi ha una transició energètica que anirà abandonant el petroli, potser tu deixaràs de poder vendre el petroli a preus raonables o fins i tot no podràs vendre perquè la major part de països ja s'hauran electrificat. Per tant, el que vol els Emirats Àrabs és produir al màxim, vendre al màxim, sense tenir la pressió de que sigui un preu tan alt el preu del cru, no? I per tant aquesta estratègia econòmica també ha sigut decisiva en aquesta sortida de l'OPEP. Ells el que volen és, encara que el preu no sigui tan alt, vendre al màxim abans de que el petroli passi a la història. I això crec que és també una visió bastant interessant, no? La seva aposta, per exemple, per indústria tecnològica, ojo, perquè han invertit molt i han invertit força en aquest aspecte. Les xifres pel que fa a inversions en aquest àmbit als Estats Units eren enormes, estratosfèriques. I també, per ser una mica autorreferencial, a la zona grisa ja ho dèiem, aquesta, per enllaçar-ho, no?, amb el que deies abans d'Iran, no és Venezuela. Una intervenció a Iran no anava a ser com va passar a Venezuela i crec que totes aquestes derivades que estem explicant ho reforcen, perquè un cop has tocat una peça en aquella regió, les conseqüències que això té a tot arreu són imprevisibles i d'alguna manera provoques molts canvis en aquesta regió. El que també jo crec que podem veure és com els Emirats Àrabs, fins ara l'estratègia dels països àrabs havia sigut una mica, encara que ens bombardegin no farem res, no? Els Emirats Àrabs tenen moltíssimes ganes d'entrar en la guerra. Jo crec que això ho veurem. Si reactiva la guerra, jo crec que ho acabarem veient. I mira si la Unió Israel-Emirats Àrabs és propera, que Israel ha desplegat part de la seva cúpula de ferro, no? La cúpula daurada, com es diu la cúpula ara? La de protecció aèria. Sí, la protecció aèria que ells utilitzen, no? A Israel, no? L'ha desplegat en territori dels Emirats Àrabs, que això és la primera vegada que militars israelians estan en aquest terreny, no? Per tant, estan desplegant protecció pels Emirats Àrabs en exclusiva, cosa que no han fet amb Aràbia Saudita, per exemple, no? Per tant, és molt interessant. I si us interessa molt saber una mica com funcionen aquestes dinàmiques a nivell de Pròxim Orient, però no només, també té a veure amb les relacions que tenen amb Pakistan, amb l'Índia, amb l'Àlex en van parlar. Busqueu el nostre canal de YouTube i de pas us dic que us subscriviu i que apreteu la campaneta perquè sempre ens ajuda. I això, és una mitja horeta de conversa, una mica densa perquè el tema no és fàcil, però molt interessant. Però també en les relacions que té el Trump amb les monarquies, diguem-ne, de la zona, hi ha aquesta relació transaccional i ell sempre demana que li comprin la seva criptomoneda a la seva família. I bueno, una qüestió que també es donaria per un episodi és parlar quina quantitat i com s'està enriquint la família i Trump en tota aquesta legislatura i les anteriors. Enriquint personalment. Ens ho emportem. Un subcapítol d'aquesta trama seria aquestes pulsions monàrquiques que té Donald Trump, no? No sé si veurem aquesta transició d'una república cap a una monarquia que ens ha portat a escenes tan surrealistes com la del rei Carles, defensant ell, als Estats Units, els valors de la república. Bueno, no sé, aquestes pulsions monàrquiques són molt interessants. Una debilitat molt interessant per les monarquies, absolutament, perquè inclús quan va a França també, que no deixa de ser una mica monarquia, allò també. No us aneu per les rames, que portem molts temes, i ara ens anem a una altra regió del món, ens anem a Àfrica. Passem ara a Mali, on una rebel·lió de gran abast amenaça de fer caure la junta militar que governa el país amb el suport de Rússia. Per entendre què passa, cal situar-nos, perquè Mali segurament no és un país amb el qual esteu familiaritzats. Rússia va entrar a Mali a finals del 2021 en substitució de França i la Unió Europea, que havien estat presents militarment al país durant gairebé una dècada sense aconseguir estabilitzar-lo.
Al Sahel, Mali, Burkina Faso i Níger han tingut diversos cops d'estat en els darrers anys que han enderrocat governs civils que eren propers a Europa i que han sigut substituïts per juntes militars que van trobar a Rússia com a nou soci. Van veure en Moscou un aliat sense les condicions democràtiques que exigia Occident. Rússia oferia seguretat a canvi d'accés a recursos. Semblava un bon tracte fins ara. Perquè el 25 d'abril una coalició insòlita va llançar una ofensiva coordinada i simultània en 3 fronts. Una coalició formada pel Front d'Alliberament d'Azawad, els independentistes tuaregs del nord, i el Jenim, la filial d'Al-Qaeda al Sahel. 2 faccions tradicionalment enfrontades que han arribat a un acord amb un objectiu comú: tombar la junta militar actual. L'ofensiva ha tingut 3 eixos simultanis. Al nord han recuperat Kidal, la gran ciutat de la qual havien estat expulsats el 2023 amb ajuda dels russos, i han continuat avançant fins a Gao i Tombouctou. Al centre del país han atacat les ciutats bessones de Mopti i Sévaré, el coll de botella que connecta el nord desèrtic amb el sud fèrtil, partint així el país en 2. I a Bamako, la capital, han atacat bases aèries i centres de comandament, aconseguint el cop més simbòlic de tots, l'assassinat del ministre de Defensa, Sadio Kamara. Els russos d'Africa Corps, l'antiga Wagner, ara integrada directament al Ministeri de Defensa de Moscou, han patit baixes importants. Han perdut helicòpters i han hagut d'abandonar diverses bases militars. El Jenim, fins i tot, ha fet una oferta pública a Rússia. Si trenca amb la junta militar i es manté neutral, no serà atacada. Moscou es troba ara en la situació humiliant d'haver de negociar la seva retirada. Això ens obre moltes preguntes, perquè ni França, ni la Unió Europea, ni ara Rússia aconsegueixen pacificar Mali, ni aconsegueixen pacificar la regió. Qui guanya realment quan el Sahel s'incendia? I quines conseqüències té per a Europa un Mali en caos, tenint en compte que per aquesta regió passen les principals rutes migratòries i també rutes del narcotràfic cap al continent europeu. I els recursos crítics, hi tenen alguna cosa a veure? Doncs aquestes són algunes de les preguntes que deixo aquí sobre la taula. No sé per on podem començar, potser pel paper una mica de les potències estrangeres aquí, podem començar per Rússia, però també pel paper que ha tingut especialment França i la Unió Europea durant els últims temps. Obro tertúlia. Jo començaria per Europa, no? També per mirar-nos nosaltres i la història desafortunada d'Europa en el Sahel, principalment amb la que eren els països colonials, no? Un procés de descolonització nefast, no? Mal fet, una Àfrica fragmentada a través de fronteres totalment irreals, no? que han travessat moltes comunitats i després hi ha hagut un suport també a dictadures proeuropees, evidentment, que mantenien un règim estricte en els països, però un cop caiguts han desfermat un caos i una tensió que hi era. Llavors Europa sempre ha mirat aquella zona, sobretot els últims anys, des d'una perspectiva primer de tot securitària, en termes de seguretat, que sobretot per prevenir, la relació era per prevenir les migracions que proveien d'allà, que travessaven el Mediterrani, i com un espai també de recursos naturals i per extreure'n recursos propis. I aquesta ha sigut una visió molt curtterminista que efectivament ha tingut unes dimensions molt dures per als territoris d'allà, del Sahel, i en conseqüències també per Europa, no? Perquè això s'ha vist que la gent ha estat forçada a marxar i molta gent a morir al Mediterrani pel mig. No? Llavors, jo crec que aquí hi ha una primera crítica a França, no només França, però la Unió Europea, per les estratègies fallides en relació al Sahel. S'ha intentat, la Unió Europea ha impulsat diverses estratègies de la Unió Europea amb el Sahel, el 2011, el 15, el 21, però s'han demostrat totalment insuficients i estem en aquest punt. Xiomara.
Jo crec que aquí hi ha com elements que es superposen, no? Perquè hi ha per una banda tens, com ja ho comentàveu, els elements que responen a una lògica més jihadista, després tens els elements més separatistes i després tens la realitat d'un estat que no té control sobre el territori, que no té control sobre les típiques coses que fan que un estat pugui ser funcional, no? Territori, moneda, control de la violència. Per tant, aquí es sobreposa tot això, a més, en un context, crec que torna a mostrar com cada vegada, perquè això també li ha passat als Estats Units, o sigui, cada vegada que tu generes un buit de poder hi ha algú altre que l'ocupa. No és una qüestió simplement d'una retirada en la que pots deixar simplement la situació en statu quo. És evident que quan tu et retires hi ha algú que ocupa aquest espai i aquesta posició, que és el que ha passat amb Rússia en aquest cas. A part de les derivades, no, que comentàvem, no, pel que fa a termes de migració, etc., crec que una vegada més es mostra que quan Europa, en sentit de la Unió Europea, no, en aquest cas França, ha intervingut, hi ha hagut molt poc enteniment de la situació interna, no, del lloc on anaves. Aquesta idea de que simplement pots arribar a un lloc i estabilitzar, donar formació, no, donar condicions tècniques, proveir solucions com molt pràctiques sense entendre el que realment estàs enfrontant allà, sense entendre, per exemple, en aquest cas, la manca de legitimitat d'aquell estat, la manca de control d'aquell estat de la situació, i pretendre que amb solucions d'aquest tipus donem formació, no, i anem a gestionar o ajudar a gestionar el dia a dia, clar, és aquesta intervenció sense cap perspectiva a llarg termini i a més sense cap enteniment del lloc on estàs anant, i que a més ho remates marxant i deixant una situació, bueno, que estem veient les conseqüències que té, que a més venen, evidentment, i sempre crec que això és una cosa que diem molt sovint a la zona grisa, que venen de la teva gestió de la colonització. Això crec que és molt important, no? Perquè la població quan marxaven les tropes franceses, no, dels diferents països, perquè han acabat marxant de Níger, de Burkina Faso, d'aquí de Mali en aquest cas, clar, marxaven de pobles i de ciutats i la gent onejava algunes banderes russes, no? Que després Rússia ha acabat sent un fracàs. Però per què la gent va acabar tenint un sentiment tan antifrancès? Té molt a veure amb que no es va entendre, no, la situació del país, no es va entendre que hi ha una desigualtat entre món rural i ciutats enorme, on no s'han encara canviat les lleis colonials que condemnen a una gran part de la població a la pobresa. I qui està fent aquest discurs més anticolonial i més pro-justícia social? Qui l'està fent és, en aquest cas, Jenim. És el braç armat és Al-Qaeda. Doncs clar, dius, com pot ser que aquesta gent estigui portant tants homes a les seves files? És precisament per això. I des d'aquí, des d'Europa, podem pensar que és un tema religiós, però és que res més lluny de realitat. La gent s'està cansant d'un sistema colonial que ha condemnat gran part de la gent a la pobresa, que ha transferit la riquesa del país a elits locals i en aquest cas a París, oblidant gran part de la població, i aquesta gent s'està afiliant a Jenim, o sigui, a Al-Qaeda, perquè allà on està governant està canviant aquestes lleis, i això ho hem de tenir clar també. No és tant un tema de terrorisme perquè sí, islamista de quatre bojos. Això, hi ha un substrat social que l'hem d'entendre des d'Occident. Potser els paral·lelismes no són bons, però una lectura similar es podria fer amb Hamas a la Franja de Gaza o alguna cosa així, no? Perquè a part de ser qui són Hamas, també tenien un sistema d'escoles, tenien un sistema d'hospitals, etc. Però bueno, més enllà d'això, jo també volia afegir una mica al fons, el substrat també de l'estratègia, diguem, dels Estats Units i sobretot i europea, de cares al Sahel a les últimes dècades, no? Perquè va haver-hi un viratge a partir dels atentats del 2001 de les Torres Bessones, en què els Estats Units va decidir impulsar la guerra contra el terrorisme. En el moment en què els Estats Units decideix impulsar la guerra contra el terrorisme, es fixa el Sahel com un dels llocs de germen del terrorisme d'Al-Qaeda, etc. I tota la relació a partir del 2001 i en endavant, i també de la Unió Europea, sobre el Sahel ha sigut altament de lluitar contra el terrorisme, no? I aquesta agenda securitària tan forta ha obviat moltíssims elements i el que ha fet és encara una zona més insegura, no?
Sí, jo no sé fins a quin punt realment el tema de la lluita contra el terrorisme només és un argument per poder ser allà i tenir un control, per exemple, dels recursos, no? Vull dir, França, que és un estat on l'energia nuclear és tan important, d'on treia l'urani? De Níger, bàsicament, no? Vull dir, és que, clar, depenia directament de lo que eren postcolònies seves, perquè mai va acabar de tenir, no? aquesta relació amb ells. I aquí també hi ha el problema, que és que Rússia, que va arribar amb un discurs més fresc i dient no, nosaltres ho farem diferent i a més no us demanarem tot aquest argumentari democràtic de la Unió Europea, ha caigut exactament en els mateixos errors que va caure França i la Unió Europea en aquell moment, no? Amb una perspectiva completament o únicament militar. A més, em sembla que només tenien 1.000 persones sobre el terreny, per tant, 1.000 persones no estan, si ho mirem fredament. I per tant, aquí també m'agradaria parlar una mica del declivi de Rússia en el món, en el seu paper, no? També com a soci internacional, perquè si fem una mica, tirem enrere, no? Rússia no va ajudar, no va fer cap paper important diplomàtic en el conflicte a Nagorno-Karabakh entre Armènia i Azerbaidjan. No va impedir la caiguda de Síria quan era el principal soci de l'Assad era Moscou, era Putin. Han atacat a Venezuela, han atacat a Iran, perquè Rússia no està actuant, no està fent res, no? I ara veiem com el Sahel l'està perdent de forma bastant clara, no? Perquè no ha passat encara avui, estem gravant un dimarts, però segurament veurem com la junta militar de Mali caigui i veurem què passarà amb les altres que hi ha allà, no? Per tant, també veiem que aquí a Rússia el seu paper... A vegades també des de la Unió Europea diem hòstia, Rússia no podem fer res contra ell, està guanyant la guerra a Ucraïna. Sí, però en el món està perdent moltes petites batalles i se n'està parlant poc d'això, no? De la manca d'aquesta de pes. Digues. No, només anava a dir que per això també dèiem que fa un temps quan parlàvem d'aquest tema d'Ucraïna no va només d'Ucraïna, perquè al final també, no sé si hi ha un punt evidentment estàs fracassant a altres llocs del món, també perquè t'has empantanegat en una guerra que, tal i com la va vendre Putin, era una cosa que s'anava a resoldre en unes setmanes, no? Que havia de ser relativament fàcil, i segueixes allà quant de temps després? 4 anys portem de guerra. Exacte, sí. I allà segueixes i no fa pinta de que en sortiràs d'aquí en poc temps, per tant... Jo, sobre aquesta qüestió, hi ha la clau interna, que també cada cop hi ha més informes en què hi ha una gent de govern i dels càrrecs militars molt molestos amb les posicions de Putin i amb aquesta falta de mà dura, perquè consideren que a Putin li falta mà dura per reaccionar a certs atacs que també reben a Ucraïna, o, per exemple, l'ús de militar del Regne Unit a la guerra de Rússia, no? Amb Ucraïna, i hi ha crítiques internes a Putin també que l'estan qüestionant respecte a això, precisament, no? Aquesta necessitat també de respondre contra certs les respostes europees i ucranianes, no? No sé, jo crec que deu haver-hi una estratègia pensada també de vigilar no enganxar-se els dits enlloc. Però, per exemple, has posat algun exemple com el cas d'Azerbaidjan i Armènia, no? En el cas de Nagorno-Karabakh no li calia a Rússia entrar-hi, tot i que controlaven el que és el pas, diguem-ne, del Nagorno-Karabakh amb Armènia, van estar les forces de Rússia durant molt de temps, no li calia perquè Azerbaidjan ja li feia la feina. I al final aquí la Unió Europea, amb en Claude Michel, que va ser el president del Consell, que va intentar mediar, va ser una mica de fracàs, i al final el Nagorno ja és d'Azerbaidjan, no? Vull dir que aquí va sortir guanyant sense mulleres. Sí, el paper aquest de mediador, no?, que podria haver fet, i que qui l'està fent ara aquí a Mali és Argèlia, que està guanyant un paper bastant important en aquest conflicte com a mediador i com a potència regional al Sahel. No sé, doncs allà ho podria haver fet Rússia, no? Una cosa que m'ha semblat apassionant d'això, al principi us hem explicat, no?, que bàsicament la coalició d'aquestes dues faccions, no?, són els d'Al-Qaeda i els independentistes tuaregs del nord, no?, el Front d'Alliberament d'Azawad. Aquests del nord, que han fet fora els russos de bastants llocs, sabeu qui els està entrenant? Qui els està proporcionant drons, intel·ligència? Els israelians? No. No sé. No, també hagués estat la meva aposta. Ucraïna. O sigui, tenim La fàbrica dels drons. que el que està passant a Mali també és
una ramificació més de la guerra ucraïna-russa. I això, els famosos drons aquests, ara no ho tenia per aquí escrit, no recordo com es diuen, però que són de producció ucraïnesa i que són tan efectius, doncs els tenen aquests independentistes tuaregs del nord perquè els ucraïnesos els estan instruint, els estan donant armament, i han derribat diversos helicòpters, han fet fora els russos de bases militars. Vull dir que això no deixa també de ser una ramificació de la guerra que tenim aquí a Europa, no? Per això és tan important o interessant, crec jo, parlar d'aquests conflictes, perquè realment van més enllà del pur problema que pugui haver a Mali, que ens queda molt lluny, però realment no ens queda lluny, no? És molt proper. Definitivament. Hi havia un alt comandant belga que deia que a Europa encara li quedaven bastants anys per endavant per tenir la capacitat militar per fer front a Rússia. I el nostre camp de batalla i d'experimentació, europeu, i de rearmament militar és Ucraïna. I en allà Europa hi està posant, i els Estats Units també, però sobretot Europa, hi està posant tots els esforços possibles, i això no deixa de ser segurament una pràctica més en el fons europea en el conflicte de Mali, per exportar els drons, perquè a Europa encara li queda molt per poder atrapar les capacitats militars, i Ucraïna ara mateix està sent el laboratori. Sí. És la punta de llança, no?, de tota la capacitat militar europea gairebé que la té Ucraïna ara. És un dels exèrcits, si no l'exèrcit més potent que tenim, que té la Unió Europea. La Unió Europea no, Europa com a tal. Estem tots allà dins. Així, per resumir tot una mica, jo crec que el principal problema a Mali i a la regió en general, no?, és que per allà van passant les potències internacionals, la Unió Europea, doncs, per regular fluxos migratoris, per extreure'n, doncs, recursos minerals, recursos de tot tipus. Rússia, más de lo mismo. El problema és que segurament fins que no s'abordin les causes estructurals que fan que hi hagi aquest descontent social, que provenen, doncs, en gran part de la descolonització, de la repressió de les juntes militars, de l'oblit que ha patit per part dels diversos governs que han passat per allà, doncs l'inestabilitat és difícil, no?, que existeixi. Si tu només col·loques, interessa col·locar governs proxis que siguin afiliats a Europa, però clar, quina afiliació vols? Vols l'afiliació de Gaddafi amb Sarkozy? És això el que Europa està buscant durant tant de temps, no? Dictadors que al final que et finançaven eren les campanyes electorals. Llavors, evidentment, una estratègia absolutament errònia de la Unió Europea cap allà, dolenta per la gent del Sahel i pobles de Sahel, i dolenta per Europa. Dolenta per tots, perquè a més de tot això hem de ser conscients també de que el Sahel cada cop és una zona molt més difícil de viure i d'evitar-hi pel canvi climàtic. Llavors, migracions i fluxos també n'hi hauran, però a més no donem les condicions per desenvolupar un estat de dret ple a les zones, on no hi hagi una separació de poders, on hi hagi una llibertat, diguem-ne, per la gent d'allà, i unes democràcies establertes, que és el que crec que seria el que és més útil per tothom, no? Perdona que et faci una esmena, i ens faci una esmena, perquè crec que hem anat dient l'estratègia de la Unió Europea. Jo faria una esmena d'això, en el sentit de que hem vist l'estratègia de França, l'estratègia de cadascun dels estats membres de torn, però jo crec que precisament aquest és un dels elements clau, que l'estratègia de la Unió Europea no en tenim. No actuem com un actor coherent en l'escenari internacional. I en aquest sentit anem molt mancats d'això. La Unió Europea té el Sahel com la frontera sud, no? I tenia acords amb el Níger, per exemple, que actuava com a gendarme, com a policia fronterer de la Unió Europea. Li paguem diners a aquests països perquè reprimeixin i tallin els fluxos migratoris que acaben arribant al Marroc o acaben arribant a Líbia i acaben creuant la Mediterrània cap a la Unió Europea, no? Vull dir però això ho fa la Unió Europea amb Turquia, ho ha fet amb aquests països, però externalitza la frontera, però això és la Unió Europea actuant en relació al control de la seva frontera. Això no és una estratègia, ni per aquella regió, això no tens una estratègia de política exterior, i en això sempre no sé quants cops acabem sempre parant en aquest tema, perquè al final doncs sí, tens instruments comercials, és evident que com a mercat doncs tens un poder enorme, i després tot això va molt mancat d'estratègia política. No, això resulta al final amb uns memorandums of understanding, uns plans de, diguem, uns acords bilaterals que la Unió Europea, principalment Meloni, Ursula von der Leyen i algú més que se suma a la foto, han fet amb Tunísia, faran amb Marroc, faran amb diversos, que per bàsicament donar diners per frenar el flux migratori que arriba de la desestabilització del Sahel.
Hem d'avançar perquè se'ns està tirant el temps a sobre, no sé quanta estona portem ja, devem portar gairebé una hora i ens queden encara un parell de temes molt importants, molt interessants, potser no tan relacionats amb la geopolítica com a tal, però crec que ara últimament va sortir una notícia l'altre dia que parlava d'Alemanya d'unes retallades enormes que vaig pensar, doncs això ni Artur Mas en el seu millor moment mira que feia tales recortes. Llavors i aquestes retallades veus que venen acompanyades, o sigui, són retallades dels serveis socials acompanyades d'augments en despesa militar, i això, no? Tu, Oriol, has anat veient que potser són coses patrons que es van reproduint a diversos llocs. Home, és l'ABC de les retallades, evidentment. Doncs, efectivament, Europa torna a sonar les campanades de retallades. El projecte de pressupost europeu, plurianual, del 2028-2034, que ens heu sentit a parlar aquí ja diverses vegades, i que és elaborat per la Comissió Europea, s'acosta a uns gairebé 2 bilions d'euros, una quantitat que equival a un 1,26% de la renda nacional bruta de la Unió Europea. Doncs aquesta quantitat proposada per la Comissió Europea no és gaire diferent de les expectades per altres pressupostos anteriors, ja que solia situar-se al voltant de l'1% de la renda nacional bruta de la Unió Europea. Inclús aquest any és fins i tot superior, un 1,26% més que l'1,13% del període plurianual passat. Bé, tot això és una baralla de números per dir-vos que aquests números, que semblen grossos i positius, ens poden portar a engany, perquè en realitat aquesta quantitat de pressupost de la Unió Europea cal restar-hi diners que es destinaran per retornar els crèdits per finançar els fons de recuperació que es van impulsar durant el Covid i que pugen a una mica més de 1,6 bilions d'euros, i cal també restar-li la diferència de la inflació, que és molt més alta avui que en el cicle anterior pressupostari. A tot això cal sobretot tenir present un substancial increment de la despesa en defensa, com parlàvem fins ara, que amb el nou pressupost de la Unió Europea es multiplica fins a 4 vegades respecte a l'últim cicle pressupostari. Davant aquest context, la Comissió Europea proposa retallades en partides tradicionals de la Unió Europea, com poden ser l'agricultura i la cohesió. Per això, el Parlament Europeu la setmana passada va aprovar la seva posició respecte al pressupost de la Unió Europea, on reclamava simplement un modest increment d'un 10% més del pressupost. Això és el que demanava el Parlament Europeu davant del, diguem-ne, proposta de la Comissió Europea de retallada amb cohesió i agricultura que marca la tendència europea. I això crec que no només passa a la Unió Europea, sinó que també els alumnes avantatjats de les retallades, en molts casos, són els països frugals, que els diuen, entre ells Alemanya. Doncs... No t'agrada. És que, clar, a mi aquí tinc com diferents elements. O sigui, per una banda, jo crec que veiem, evidentment, doncs, que els recursos en general, i fins i tot si anem programa per programa de coses que financia la Unió Europea, no són suficients. Llavors aquí tens un primer debat, que és la primera qüestió, que és la qüestió de en sentit general no tens recursos suficients, i sovint ens plantegem com podem fer per aconseguir aquests recursos, perquè al final aquí hi ha una qüestió de el que tens a repartir tampoc no és tant. Abans deies la xifra, si ho penses això, o sigui, el pressupost és una part molt baixa del PIB de la Unió Europea, realment. Per tant, jo aquí faig, si em permeteu, davant de tot això també una reivindicació una mica europeista de la quantitat de feina que es fa i de coses que es fan bé amb un pressupost que no és tan alt en aquest sentit. Llavors tens un primer debat. Com aconsegueixes més recursos? Que ve de la mà del segon debat, que és el que jo sovint trobo a faltar, no el debat el tenim, trobo a faltar la intenció política. És a dir, per una banda tens com aconseguim més recursos, que va de la mà del segon debat, que és quina visió política tens d'això? És a dir, més recursos haurien de passar probablement per la capacitat de tenir recursos propis, que haurien de passar també per recaptació. Això vol dir fer una aposta realment molt grossa per anar cap a més Unió Europea, que no sembla, i em corregireu, però no em sembla que anem cap allà. I al mateix temps, quan parlem de què fem amb tots aquests recursos, no? Si anem ja al detall de, ok, la xifra que tenim és aquesta, què anem a fer amb això? És evident que hi ha, sí, moltes pulsions i molt debat al voltant de si hem de ser més flexibles o no, de si no hem de tenir un pressupost tan encorsetat, que hi ha una part
una certa part d'això que jo entenc, perquè és evident que estem parlant d'un pressupost fins al 2034, per tant, si dones com tot molt pautat, és probable que t'equivoquis, perquè és probable que el món del 2030 no s'assembli al que tenim exactament ara, per tant hi ha una part d'això que s'entén, però al mateix temps no estàs parlant, per exemple, de què has de fer amb la desindustrialització que ha patit Europa, què has de fer davant d'un món en el que Donald Trump i els Estats Units ja no són un aliat, i això va de la mà d'on poses els recursos i de quina estratègia tens per invertir aquests recursos, però amb una visió política més de fons, perquè al final si no potser ens estem perdent en aquests detalls de què fem amb el que tenim, però no hi ha una qüestió, crec que no estem en un moment en el que es pugui tenir un debat de fons i amb l'ambició de llarg termini que realment necessitem. Llavors això crec que és una mica preocupant, en el sentit de que de nou ens perdem en el context del dia a dia i no tenim aquesta estratègia a llarg termini que d'alguna manera és com un déjà vu, no? O sigui, ens tornem a estar en aquesta situació en la de coses que ja anticipem que estan passant i que ja les anticipàvem d'abans i que ara ens trobem que no n'hem fet prou a temps, com per exemple la qüestió de la sobirania tecnològica, de la teva capacitat de construir infraestructura pròpia en l'entorn digital, de la intel·ligència artificial, de com se t'ha menjat la indústria a altres països. Tot això ho veus venir i en canvi sembla que el pressupost no acompanya les mesures, almenys en l'alçada d'ambició política que necessites per fer front a això. La proposta de l'MFF d'Ursula von der Leyen, o sigui, en el seu moment va caure doncs bastant malament sobre tothom, no? Perquè veies retallades per tot arreu i els agricultors es queixaven, les organitzacions que treballen més en temes socials es queixaven perquè els fons socials també es retallaven, les polítiques de cohesió essencials a la Unió Europea es retallaven i tot això es retalla en pro de la seguretat, en pro de que la Unió Europea ens hem de defensar. Clar, ara aquest debat aquí durarà encara molt més temps, no? Perquè això és pel 2028, per tant estarem debatent la proposta de la Comissió, la proposta del Parlament Europeu, la proposta del Consell, que aquí haurem de veure què fa Pedro Sánchez. La proposta del Consell, per cert, s'ha d'aprovar per unanimitat, per tant aquí Pedro Sánchez també se li podria demanar que si no és una proposta progressiva, doncs llavors que la bloquegés. Però bueno, això ja en parlem al seu moment. Tenim molt de recorregut encara per debatre sobre el pressupost europeu, però és que segurament el que vulgui fer finalment Ursula von der Leyen sigui seguir l'estela del que ja haurà fet Friedrich Merz a Alemanya, perquè Alemanya sí que ha d'aprovar pressupostos abans, no? Clar, Friedrich Merz ha aprovat un paquet de retallades de fins a 40.000 milions d'euros que impliquen tancament de llits en hospitals, reducció de tractaments coberts per la sanitat pública, eliminació de la cobertura sanitària gratuïta per als cònjuges, reducció de les ajudes als fills fins als 12 anys en lloc de fins als 18, com hi havia fins ara. Estem parlant de reduccions bestials en molts drets socials i serveis bàsics i a la vegada anuncia un fons especial de 100.000 milions d'euros per a defensa, és a dir, retalles 40.000 milions de fons socials i en poses 100.000 per defensa. Clar, és que el que està passant, et diria que això no és ni austeritat. El que estàs fent és transferir recursos d'un lloc a un altre. Els treus de la gent i els poses en armes. Però aquí, perdoneu que jo torni sobre el mateix punt. Però això no el pots desvincular de com va l'economia alemana, que no va bé. Clarament no va bé. Llavors aquí tens una manca de recursos. I si Trump posa el 25% d'aranzels als automòbils europeus... L'economia no va bé. És evident que tens una manca de recursos que has de fer front efectivament, probablement estiguis movent recursos d'un lloc a un altre perquè els recursos que tens en total no són suficients. I no sé si heu vist, per exemple, no, que davant d'aquesta economia que es ralentitza, etc., la fórmula de Merz sembla que va en la direcció de anem a desregular, anem a treure el pes que hem posat sobre les empreses, anem a, per exemple, amb tot relacionat amb intel·ligència artificial, no? Anem a treure totes aquestes mesures que al sector industrial de la intel·ligència artificial són una càrrega massa pesada.
Que no sé si és exactament la fórmula que hauríem d'estar buscant per reactivar l'economia. Sí, efectivament, jo agafant el fil d'Alemanya amb tot això, a l'avantguarda de les retallades, però i a més amb el dubte de com va anar la conversa que Trump i Merz van tenir a la Casa Blanca, no? Perquè a part del paquet de retallades de 40.000 milions d'euros que proposa Merz, es va filtrar fa poc també un document de la CDU, de diputats de la CDU, un document intern, on es proposa que la Comissió Europea bàsicament redueixi la seva capacitat legislativa i en el que proposen que hi hagi un board, és a dir, una mesa de control de les propostes legislatives de la Comissió Europea perquè creuen que la Comissió Europea està anant massa lluny en termes de regulació. I aquí hi ha a darrere tota la qüestió dels serveis digitals que tu mencionaves. Llavors això, evidentment, aquí afavoreix és als Estats Units, que tenen uns serveis potentíssims i una indústria al voltant d'això. Llavors, al darrere d'això hi ha també aquest document que es feia públic, el que vol era afeblir directament la Unió Europea fent diguem-ne, un panell de control sobre la Comissió Europea i creant un grup d'estats, de membres d'estats petit, de 6 o 7 estats, que, diguem-ne, portin el rumb de la Unió Europea. No? Això és el Consell plus, no? Plus, almenys. És com els líders del Consell, una mica. Els líders del Consell, a més. No? I això també lliga una mica amb aquell discurs de la von der Leyen en el seu estat de la Unió on parlava de l'Europa de les dues velocitats, etc, que potser van una mica alineats. Tot ens està portant cap aquí. Alemanya està reivindicant simplificar Europa, que és una demanda dels Estats Units, i aquí sempre hem de ser conscients d'aquesta relació transnacional i transoceànica d'Alemanya amb els Estats Units. Gastar més en armament, comprant-lo al final als Estats Units. Retallar socialment, i això, evidentment, la Comissió Europea també, per les pressions alemanes, ho fa. Llavors, altament preocupant. I deixeu-me també que torni a repetir, per mi hi ha una qüestió política essencial i jo tinc molta por del rearmament alemany. No ha de sonar caricatura ni molt menys, però sí que és veritat que segons les dades del CIRPI que van sortir ara fa poc, que és l'institut que controla la qüestió de despesa militar, actualment Alemanya és el quart país darrere de Rússia amb despesa militar. L'any 2030 tindrà un exèrcit... El més poderós del món, és possible, competint directament amb els Estats Units i amb la Xina, per un país de quants milions d'habitants. Llavors, Alemanya té desplegats principalment a Lituània i als Bàltics molts militars també. Llavors, jo crec que aquí, i ho vam dir-ho precisament un dia fent una autoreferència a la zona grisa, és una cosa que Europa també ha de mantenir una mica a la white. Parlant d'aquest informe que deies, del CIPRI, també parlava del cas d'Espanya, que a vegades darrere una dialèctica molt pacifista i tal, les dades que donava precisament el CIPRI sobre Espanya anaven una mica en la direcció contrària, perquè deien que en l'últim any hi ha hagut un increment del 50% en despesa militar a l'estat espanyol. De fet, aquest augment seria el més gran registrat a Europa central i occidental des de la Guerra Freda. I és que després que en l'última dècada, de fet, a Espanya s'ha incrementat de forma acumulada un 122%. Per tant, tampoc és veritat que Espanya no estigui militaritzant-se, que no estigui invertint en defensa, que no estigui dedicant més recursos en això. I, evidentment, això jo crec que és evident que acabarem veient que bona part d'aquests recursos sortiran d'altres llocs. En tot cas, sigui com sigui, l'MFF encara falta bastant de recorregut, el seguirem, però sí que crec que és important que hi hagi com bastanta pedagogia, i que la gent entengui la importància d'aquest pressupost, perquè és el pressupost de tota la Unió Europea per 7 anys i, per tant, el que ens surti d'aquí, ara tenim un any i mig de negociacions, el que ens surti d'aquí serà decisiu. Hi ha dos elements importantíssims, Sergi, que és els diners que van a l'agricultura, evidentment, de tot aquest paquet, i l'altre element molt important també són els fons de cohesió, que són el que fan que les regions, els diferents països, no estiguin en un desequilibri absolut i que hi hagi un desenvolupament una mica harmònic. Si això ho trenques, doncs crees desequilibris interns molt grans. A mi que m'agrada sempre, ja sabeu, traduir-ho a coses que són com així del dia a dia, sempre poso el mateix exemple perquè m'agrada molt és Erasmus. Si al final el pressupost que tinguis per anar per Erasmus i per tant perquè la gent es pugui anar d'Erasmus fins al 2034 sortirà també d'aquestes negociacions. Totalment. Bueno, estarem atents, seguirem l'MFF per tancar aquest tema. També hi havia un punt que ens
que crec que és bastant preocupant per un país com Catalunya, que és també tot el tema de la recentralització dels fons, no? És a dir, que tant les regions com els ens locals no tinguin capacitat de decidir o de participar en el disseny i en la gestió d'aquests fons i que tot es faci de forma centralitzada a través dels estats. Clar, això per països com Catalunya és terrible. En aquest malestar que tu definies al principi de la proposta de la Comissió Europea de pressupost europeu, els únics que estaven contents eren les capitals. Clar. Perquè von der Leyen el que deia, bueno, farem un pressupost europeu que multiplicarem per 4 la despesa militar, retallarem fons de cohesió i fons socials, però en canvi deixaré que els estats i les capitals decideixin on destinar aquests recursos. Llavors això, evidentment, les capitals molt contentes per aquest regal, però les regions totalment enfadades. Ho seguirem perquè potser no estem tan lluny de tornar a veure manifestacions contra retallades, no? O sigui, estem anant cap a allò de les hombres de negro que vindran a fer retallades. Ara ja no seran hombres de negro, crec, seran hombres vestits de militar, dient heu d'invertir en defensa, perquè si no vindrà aquí Trump i s'enfadarà. Sí, que a més és graciós, que llegís el CIRP, aquest mateix document que parlàvem, i si tu sumes la Unió Europea i el Regne Unit, superem Rússia amb despesa militar. Llavors, insistim de nou que nosaltres el que diguem és que el que cal és coordinar millor, no gastar més. Millor les capacitats defensives dels països i no retallar, diguem, en els fons socials que, a més, en el moment que estem, doncs, tan necessaris són. No? Jo espero que no haurem de tornar a parlar de la proposta de Merz i dels conservadors alemanys, en aquest cas, de reforma de la Unió Europea. Sí. Espero de veritat, ho espero, perquè és que és una aberració en termes de tractats i de l'estructura de la Unió Europea. Això no té cap encaix i em sembla que precisament va justament en la direcció de menys Europa, que és com tot el contrari del que necessitem ara. Per tant, espero que no en tornarem a parlar d'això. Perdona, Sergi, ja sé que vols passar de tema, però és que ni Rassemblement Nacional parla d'això, ni l'extrema dreta francesa parla d'això, que ja han deixat de parlar del Frexit, l'extrema dreta francesa. No ens facis canviar de tema abans d'indignar-nos per això, que realment es carrega les estructures de la Unió Europea. El que han fet la CDU és brutal. És que això no té cap... Això m'agradaria veure-ho fins i tot legalment, perquè jo crec que no té cap mena d'encaix als tractats. Ens estaria obrint una crisi constitucional a la Unió Europea enorme. Per tant, espero de veritat que no en tornem a parlar. Mai més. Laura, ja no t'enfadis, ja estem encarrilant l'últim tema. És un tema que vaig pensar que era interessant treure'l, perquè els que ens seguiu a YouTube no sou tants, encara sou pocs subscriptors, per tant, si esteu aquí us recordo que us subscriviu, que apreteu la campaneta, però Instagram hem crescut molt últimament. Hem crescut moltíssim perquè hi ha hagut un vídeo, un reel, també TikTok, de fet, en les dues plataformes el mateix vídeo se'ns va viralitzar pel que som nosaltres, que normalment tenim 3.000, 4.000, 5.000 visualitzacions per un vídeo, i de sobte aquest em va tenir 50.000, ara anem, no? I hem pujat com, no sé, 1.200, 1.300 seguidors a Instagram d'un dia per l'altre, en 5 dies va ser. I per tant, volia parlar una mica d'això, perquè l'experiment que vam fer va ser la de posar un vídeo d'un regidor de Lleida on parlava de que no volia més burques a la ciutat de Lleida, i nosaltres ja pensàvem que aquest vídeo podria fer disparar l'algoritme, perquè ja sabem que l'algoritme algunes narratives les potencia respecte d'altres. Potser quan nosaltres parlem del pressupost europeu l'algoritme ho troba molt avorrit, però en canvi quan parles de burques, hòstia, t'ho dispara, no? I vam fer l'experiment i doncs així va ser, es va disparar aquest vídeo. I Xiomara, m'agradaria que ens expliquessis una mica tot aquest tema, no? De per què, com les xarxes socials potencien alguns discursos respecte d'altres, i ho hem vist, doncs, això, amb un tema, amb un cas tan concret com és aquest reel del qual estem parlant. Sí, jo crec que una mica la pregunta és qui decideix o com es decideix què es fa viral, què té aquesta visibilitat. I amb això, potser la primera pregunta és com funcionen no només les xarxes socials, sinó d'altres plataformes, perquè aquí podríem parlar no només de les clàssiques que coneixem com Instagram o TikTok, també potser podríem incloure YouTube perfectament. Per tant, com funcionen aquestes plataformes? Funcionen, com sabeu, amb uns algoritmes. Amb uns algoritmes que mesuren doncs, quant de temps mires un vídeo, comparteixen quantes vegades ho has compartit, quantes vegades te l'has guardat, què has comentat, quina interacció genera, i detecten doncs, això, quines coses t'han generat aquest interès. Això és el que sabem dels algoritmes, perquè hi ha una part molt grossa que no coneixem. Com sabeu, això és d'alguna manera la caixa negra d'aquest tipus de plataformes.
el que sí que sabem és que l'objectiu no és ni molt menys informar-nos ni informar a ningú. L'objectiu és que tu no marxis de la pantalla, és mantenir-te enganxat. Per tant, hem de pensar que això no és simplement un canal, cap d'aquestes plataformes, per on circula tota la informació. Hi ha una informació que circula més i una altra que circula menys, i això ho vam veure claríssimament, per exemple, quan Elon Musk va agafar el control en el seu moment Twitter, que ara és X, vam veure, per exemple, un canvi brutal de la visibilitat que tenien els mateixos tuits de l'Elon Musk, que va, per tant, sabem, perquè hi ha estudis, manipular l'algoritme per donar-li més visibilitat als seus tuits. I ho veiem, per exemple, la contrapart d'això amb el que passa i amb molts mitjans de comunicació més tradicionals, fins i tot mitjans públics, que a més ho han denunciat repetidament de que el seu contingut, doncs sí, apareix en aquestes plataformes, però la visibilitat és molt baixa. I no sé si ho heu experimentat, però molt sovint has de fer molt d'scroll fins que no et trobis, si te'l trobes, informació, per exemple, de mitjans públics. Per tant, clarament, la informació sí, està tota allà, en aquella caixa negra, que no sabem ben bé del tot com funciona, però no la veus sempre tota per igual. Per tant, no és del tot una informació que circula completament lliurement. Per tant, et manté enganxat a la pantalla perquè quanta més estona estàs allà, més anuncis veus, més dades generes, i això és el valor econòmic que tu crees també com a usuari i com a producte. És el que s'ha anomenat l'economia de l'atenció. Per tant, tu competeixes per retenir l'atenció de l'usuari. I per retenir-la, què és clau? Generar emocions, generar especialment emocions negatives, i tot això premia, i també està molt estudiat, certs discursos, que són sovint discursos d'odi, discursos que generen tota aquesta emocionalitat, com per exemple amb el tema del burka, que és un tipus de premi que evidentment li va molt bé a les narratives de certes forces polítiques, no a les de tothom. Això no premia el contingut en positiu, això no premia les propostes, això no premia la informació de qualitat d'un mitjà públic, això premia el contingut que sovint li va molt bé a l'extrema dreta. Clar, si tu vols fer un reel cagant amb algú, criticant-ho molt fort, o això generant una contraposició molt forta a alguna cosa, això segurament generarà que l'algoritme et projecti més, que no pas si tu fas un reel tranquil explicant una idea en positiu o amb idees constructives, no? Vindria a ser això. Vindria a ser això, sí, sí. I també crec que és important, hi ha una idea molt errònia i que està molt estesa, que és pensar que nosaltres som els clients de les xarxes socials, no? Molta gent pensa, bueno, estic a TikTok, jo sóc el client de la xarxa comercial, quan és exactament... Tu ets el producte. Clar, tu ets el producte amb el qual fan diners. Doncs s'ha d'entendre que des d'aquest punt de vista per això necessiten que tu estiguis allà molta estona, perquè quanta més gent tenen molta estona, les xarxes socials més producte tenen i més bé poden vendre la seva publicitat, etc. No? I més informació tenen sobre tu per fer una publicitat que és tremendament targeted, que té molta capacitat de definir un perfil molt concret d'usuari, i això és or per les empreses que volen posar la seva publicitat allà. Aquí, en contrast amb el periodisme o el que són els mitjans de comunicació, estan regulats, tenen no només consells editorials, sinó també tenen codi deontològic, tenen regulació, tenen responsabilitat civil, a més, i tenim molt clar que els mitjans de comunicació fan un servei d'ús públic, i les xarxes socials també, no? Llavors hi ha moltes coses que que cal revisar de les xarxes socials, que estan en mans d'empresaris, diguem-ne, sense escrúpols, i al contrari, que volen promoure un discurs, i promouen un discurs d'extrema dreta absoluta i de polarització. Aquest és un debat molt interessant, perquè una de les qüestions claus per definir les obligacions legals que imposes sobre mitjans més tradicionals és que precisament tu dius, aquí hi ha un control editorial, hi ha una tria editorial, i per tant tu ets responsable d'aquella tria editorial que has fet. És a dir, quan tu, ara ja no ningú obre un diari en paper, però quan tu obries un diari en paper... Sí que hi ha gent que sí, segur que sí. Sí, és veritat, és veritat. Sí, és veritat. Però quan entres a un diari hi ha una tria en com està organitzada la informació, hi ha algú que ha decidit què és la portada, quina és la notícia del dia i què veus en primera plana, i això es considera una decisió editorial. Hi ha algú que té una responsabilitat legal sobre això. Clar, aquí el debat, que és superinteressant i que jo crec que cada vegada el veurem més traduït, o no, però el veurem i podria traduir-se en lleis, és en el moment en què ja sabem que aquestes xarxes socials en realitat
no és cert que siguin xarxes socials o plataformes, no és cert que siguin un tub per on circula tota la informació que es penja, no és cert, perquè sinó això no que és hi ha cert. una línia editorial. Aquesta és la pregunta, hi ha una línia editorial. En el moment en què jo entro a la For You page, no? La pàgina de recomanacions, i per tant hi ha uns continguts que surten prioritzats per sobre d'altres, uns que tenen més visibilitat i uns altres que em costa molt de trobar-los i potser no arribaré mai a trobar-los. És això una tria editorial? Hi ha algú fent una tria editorial? I això també passa amb la intel·ligència artificial. Si tu li dius, escolta'm, no sé, explica'm... vull que m'expliquis una mica el tema d'Israel-Palestina, o què ha passat a Gaza. Clar, el que t'expliqui la intel·ligència artificial també tindrà, no? Una ideologia darrere concreta. Altament, sí, altament. Però abans ens deien, ens ensenyàvem a llegir entre línies, ara hem de fer-ho d'una altra manera, però evidentment hem de saber discernir. Però a part diguem-ne, dels ciutadans, de saber discernir el que és informació de propaganda, etc o llegir entre línies, també el que cal és regular certes plataformes. Doncs estem d'acord en que s'ha de regular tot el tema de xarxes socials i tal, perquè aquí tenim l'extrema dreta molt nerviosa dient que això és censura. Jo crec que... La regulació de les xarxes socials, és censura. Ho han dit molt sovint, per exemple, amb la DSA, amb la Digital Services Act, que és la llei de la Unió Europea per totes les plataformes digitals, que és aquesta llei horitzontal de mínims. Ho han dit molt sovint amb això, quan en realitat és simplement un recurs neutre que el que fa és posar unes certes normes que encara estan molt lluny de ser les que poses diguéssim, al món offline, al món real. A un diari. A un diari, sí, no em vull dir real perquè el que passa a les xarxes també és real. Encara estan molt lluny, però ja poses una mica, doncs això, no? Una mica de transparència, una mica de control sobre contingut il·legal. Que això, aquí no parlem de censura, parlem de contingut que es considera il·legal. És que bloquejar un discurs d'odi o demanar transparència en l'algoritme, jo crec que és una cosa de mínims. Li diuen molt censura quan en realitat, si no poses cap mesura, i per tant, i torno al que preguntaves abans, si no legisles i no poses cap mesura, és que no és cert que estiguis tenint una plataforma on tota la informació circula sense censura. No, la censura ja l'està fent la plataforma. Quan jo puc passar estona fent scroll down i hi ha una informació que no té les mateixes oportunitats d'arribar al públic que una altra, no vull dir-li censura, però ja hi ha una tria. Per tant, si no hi ha regulació d'això, la contraposició a aquesta no regulació no és llibertat d'informació, no és cert. Al contrari, hi ha algú que està fixant quina informació reps, quina informació veus i quina no t'arriba. Per tant, no és cert. Censura entenc que, a més, està en el seu interès. Els perjudicaran ells. Clar, està en el seu interès. Té un discurs molt polaritzador. Per tant, si tu comences a intentar potenciar altres discursos més constructius, de més qualitat, com el nostre, doncs llavors, clar, l'extrema dreta això no lineal. Però prohibir el delicte d'odi, si ells en diuen censura, evidentment, com diu la Xiomara, la censura està feta dins l'algoritme, que et mostra uns continguts en contra d'uns altres. Llavors, això és una fal·làcia. Només que aquí el control, clar, són 5 empreses que controlen tot, no? Tens Meta, Google, Apple, Amazon i Microsoft. Cap d'elles europea. Cap d'elles europea, això per començar, i cap d'elles l'ha votat ningú. Per tant, que un Parlament intenti posar, que vota la gent, intenti posar certes normes en el discurs públic, allà en el debat públic, home, doncs... Però és la qüestió del servei públic. No està mal, no? Perquè al final, si no... Clar, és la qüestió... Qui està decidint què diem, com ho diem, què és el que s'ha de parlar i qui no, són 5 empreses americanes. No? Sí, evidentment, és que la qüestió de fons és un servei d'ús públic i totalment extès en el món. Per tant, evidentment que la gent ja té alguna a dir perquè el que es vol fer és protegir la gent, no? És un lloc, jo crec que a més es pot equiparar en aquest sentit, és un lloc, un espai on passen debats públics, debats d'interès públic. És evident que algun tipus de norma has de posar-hi, perquè d'una altra manera el que estàs permetent és que aquest debat públic es distorsioni, que és el que passa quan no tens normes, perquè a més aquí amb el DSA un dia en podríem parlar més, però hem vist, no és una qüestió de que la Unió Europea no tingui normes, en té, que no s'han acabat d'aplicar del tot. Per tant, tenim sempre aquest problema de com fem que les normes que tenim es compleixen. I el problema quan no les tens és que algú més, que no ets tu i que no és amb criteris d'interès públic, està fixant els termes en els que es produeix el debat públic. És que acabem sempre parlant del mateix en aquest programa, n'hem parlat moltíssim, que és la sobirania digital, no? O sigui, tenim
gairebé totes les dades nostres com a europeus no estan en servidors a la Unió Europea, estan en servidors als Estats Units. A més, qui està fent diners amb aquestes dades no són ni empreses europees, són empreses que estan a Silicon Valley. I a més, són aquestes empreses amb uns interessos molt concrets els que decideixen el que s'ha de parlar a la Unió Europea. I que demanen a Trump que demani a Alemanya i a la Unió Europea que regularitzem el sector de plataformes. Amb les conseqüències que això té pel debat públic, és a dir, per la democràcia. Perquè aquí, per exemple, les xifres són brutals de la quantitat de persones que s'informen cada dia només a través de xarxes socials i fins i tot aquelles que s'informen a través de diaris o de mitjans, diguéssim, més tradicionals, arriben fins a la informació a través d'un clic o d'un enllaç a la xarxa social. Per tant, aquella visibilitat que aquella xarxa social o aquella plataforma decideixi donar-li a allò que ha penjat TV3, això farà la diferència entre que aquella persona arribi o no a aquella informació. Per tant, o bé la informació t'arriba a través de xarxes socials, contingut generat pels mateixos usuaris, etc. I fins i tot, si no és aquest cas, és aquesta plataforma que té un poder enorme per filtrar allò que arriba dels mitjans tradicionals. Per tant, té, diguéssim, dintre del nou ecosistema informatiu, que és molt diferent al que coneixíem fins ara, un rol que és que no pots fer veure que no existeix, perquè és un rol enorme. És un rol que et marca després el debat democràtic. Bueno, jo crec que se'ns està acabant el temps. Hem fet un programa llarg avui, hem tocat geopolítica, hem tocat algoritmes, hem tocat retallades, hi ha molts temes, jo crec que ha sigut un programa bastant divers, però molt interessant. Per tant, espero que us hagi agradat. Ens tornem a veure el mes de juny i si voleu rebentar l'algoritme, perquè nosaltres no som un perfil que ens premi molt l'algoritme, si el voleu rebentar, doncs seguiu-nos a totes les xarxes. Estem a TikTok, Instagram, Telegram, YouTube. Com sempre, moltes gràcies i fins al mes vinent. Fins a la propera. Ciao, ciao.